Benvinguts els cosins. Benvinguts a l'episodi 303. Ara sí que podem dir que ha arribat la nostra primavera en el podcast. Ha vingut el nostre estimat col·laborador Maure. Ha arribat la primavera. Ha hi ha hagut tormenta. Carteo. No. Però si has anat a comprar cellos i m'has mostrat cellos. Ja, però ja va dir en un podcast que ell fins que no tingui clar... Bueno, avui m'he mandat una secció per tu que es diu... Com es diu? Escolta, tio, ja comences, encara no he dit ni hora. Com es diu? Que t'agraden a tu aquestes merdes? La firma. Que és que vols comentar... Sí, li agrada aquesta merda. Vols comentar preguntes i coses d'altres podcasts que has escoltat. Sí, el que passa és que tinc la... Bueno, sí. Tens molt poca memòria. Vols fer comentari de text? No. Vull fer petites puntualitzacions. Bretxes. Sí, voldria fer com una espècie d'anàlisis dels podcasts que heu fet en els que s'ha tractat de forma indirecta de mi, saps? Bueno, sempre estàs present. Això és Lamentos? No. Saps? Ans al contrari. Centrada dels 303. Episodi, amb en Mauri. Home, no? O sigui, he fet la presentació, explica'ns què? He fet l'entrada d'una vegada. Ja has fet... Era això? Jo sense vaselina ja. No te'n dones compte de la tesi. O sigui, encara està sonant la música de l'entrada. Bueno, sí. Sona. No hem donat benvinguts els cosins a l'episodi 303. Torna-ho a arrencar. I t'he dit, ja podem dir... No, però tu arrenca-ho fort, o sigui, arrenca-ho, deixa-ho amunt, home. Ara que t'hem de fer dues entradilles per tu, però faré la mateixa, Abans que mos depares podcast. Pues 303, la firma o la merda que li vulguis dir la teva secció, o bretxes o matitzar o... No, perquè és un Dragon Khan, saps? Què es diu? Opiniones del diari. Cròniques. Quina crònica vols fer? La contra. Seria la contra. La contra d'en Mauri. No. Però podem fer tipus secció? Sí, quan vengui que... Com a presentador i ell ve firmes. No sí, però llavors m'hauria de preparar. O sigui, el problema és que ara estic escoltant el podcast moltes vegades en situacions en les que no puc apuntar. M'agradaria apuntar-me les coses. Llavors... L'escoltes a Podimo? Què? Un xiste de professional de la comunicació. No, doncs no apunto. I hauria de prendre punts. Passa que ara, quan escolto el podcast, estic en un lloc on no puc prendre punts. Ja. I on estàs? Conta'ns. Aixecant ferro. També aixeques ferro? Hòstia. Mos visiten llados de Sarrià, tio. No, perquè jo no vull vendre cap mindfulness ni ¿cómo es allò? Sé tu mejor versión de ti y sácate... A veure, admeto que m'agrada molt el discurs aquest, ja ho saps. O sigui, avui s'ha tret el jersei, ha començat a fer sa rata, li feia sa gent tocar sa rata, toca el cul. Sos la feina? Sí. Sa cama, toca aquí. Esto, tengo el triceratops d'aquí, no sé un que té aquí. Esto es madera, tu. Dorsal. Para, que és que els funcionaris estan en forma. No és funcionari. Treballador per la funció pública. Bueno. Sí, dins el meu cap és funcionari. Hi havia una persona que mentre ell feia l'esperpento me deia: per favor que avui no em digui un altre cop que li toqui el cul. I així li fa: mira, toca'm el cul, a que me'l vas tocar ahir, toca'm el... I ella: no, sí, mira, està duríssim. I el dia que vas posar el xandall que ens vas fascinar... Per allà estaia fora de forma. Ara et sent molt orgullós. Però és que es va posar vermell i tot, que semblava que no havia romput un plat en la seva vida. I ara vas mostrant el cul que te'l toqui. Ara aixeca ferro 6 dies a la setmana i agafes molta autoestima. Sí. Autoestima. No. Quin és el màxim que has aixecat? Aquí és on tenim el problema, No, sí. És investigació. No, tenim un problema, perquè estic intentant treure la mejor versión de mi i la mejor versión està muy escondida, perquè no hi ha manera. O sigui, la teoria diu que qualsevol persona hauria de poder aixecar el seu pes de press banca, que és això de plebarra, tot això. Hauries de poder fer el doble del teu pes amb sentadilles. Doble? Sí, en teoria. Fent sentadilles. Amb la barra. Jo no aixeco 140 quilos. No, jo dic el que en teoria diuen que és el que s'hauria de poder fer. I jo, de press banca, estic aixecant com a molt
No, és que no tiro, és que és lamentable, però és que no faig ni 30 quilos. I de sentadilla hem d'estar fent 50 el dia que més puc després de fer 4 sèries, no puc. Jo n'aixeco 70 cada dia 70? i em costa. Clar, no, és que jo també no em sembla... Però clar, quantes repeticions fas? És ell. No, però no fa sentadilles. No, Bueno, xafava. es repeteix cada dia, s'aixeca cada dia ell mateix, el seu No, propi però cos. costa, Costa. El que passa és que també és veritat que no és el mateix moltes repeticions que poques repeticions, hi ha la gent que crida, jo no crido. Tu crides? Jo no crido. Però no és en Et plan... graves? No. Tampoc. Però no és en plan heterofília, que fas? Heterofilia, ha dit? Heterofilia? Heterofilia, O sigui, tens... És la por als heteros. O sigui, tu tens heterofilia. Jo també tinc heterofilia, No! No, Que No, és que t'agrada molt, t'atreuen molt, clar. Seria heterofòbia. M'encanten els encanten els heteros. No, a tu t'encanten els heteros. La teva filia, o sigui, tu estàs obsessionat, és la teva perdició, els heteros. Bueno, Heterofilia. bueno, no està mal tirada. Però què es diu? Alterofilia. Bueno, jo soc bajo... igual. Què deies d'heterofilia? Perdó, t'ha interromput ella, jo no. Què feia? No? Com sempre. Jo, però si no he dit res. Has dit heterofilia, has dit heterofilia, has dit heterofilia. Un dia vull explicar un bocata i expliques la teva anècdota amb un bocata i després em dius Això és del que volia parlar en el plat. Això és del que volia parlar. Estic fent els collons de qualsevol cosa... Però deixem el tema gimnàs? Sí, el tema gimnàs. Com Ja està. Què vols saber del gimnàs? Això... Què vols saber? Quin era el màxim que aixecaves? Si t'ho he dit? No, has dit el que he hauríem dit- d'aixecar. No, he dit, jo al màxim... Clar, és que no És que escolteu. no, hi ha hagut un moment que m'has començat a avorrir, perquè a mi això de pujar, fer peses... Clar, però llavors, no. o sigui, clar. Per a mi Dic m'interessa. lo de fer peses. Les peses a mi és algo que no... Jo com a molt estic aixecant 30 de press banca i com a molt 40-50 de sentadilles. Ja està, no aixeco més, no puc més. Bueno, No puc, Bueno, no puc. home, no, però no no puc. està mal. Però Què no pesa el puc. teu fill? 20, però és que no puc. Mentre puguis aixecar el teu fill... Però és que però és que el problema és que en teoria hauria de poder i no puc, no tinc força, no tinc força. Què fa que vas al És la gimnàs? data. Doncs seguit, 3 mesos. Bueno, Digue-li- a poc, Mauri. Digue-li quants dies a la setmana vas, Mauri. 6, pel matí. quan puc. Bueno. No, però no. D'alcera polifera. Jo crec que hi ha un component de l'edat que és que ja no doi, Jo crec que no... No, home, no, també serà el component que... Relaxa't, que només portes 3 mesos amb això. No Que veig té- jo que hi hagi una evolució. No, Bueno, però no veig jo. perquè els aprenentatges són llargs. No, jo no veig una evolució Si en tu no això. pares un any fent Sí. 6 dies a la setmana, ja et dic jo que no pots venir d'aquí 9 mesos i dir No, tampoc no no entenc, aixeco més de 50 També quilos. depèn del que vulguis aconseguir. Et mires al mirall? Sí, clar. Quan estic despullat. I és una cosa que faig molt, que és mirar els tios despullats en els vestuaris. Sí o no? Sí, això ja ho vaig explicar un dia que Sí, miro vas els explicar-ho. lavabos, pues ara ho faig als vestuaris. Hòstia. Has descobert un no. Una nova filia, una nova filia. Heterofilia. Una altra heterofilia nova. I vas al gimnàs per fer esport o per anar allà al vestuari? Hi ha dies que m'ho pregunto. El que sí que és curiós és Com a veure... diversió, No, eh? però depèn de la franja horària en la que vagis, veus l'alçada o la... Sí. És a dir, si vas a les 11 del matí, és l'hora que hi ha gent gran. Llavors és No t'agrada. fins al genoll. Si vas a l'hora... És vintage tot, no? No, ja ho entenc. Els ous t'arriba fins a... Oh, S'escrot. Campanari. S'escrot amb els anys. Sí. No, tu encara no. No tens ni 30. Sí? Bueno, doncs prepara't. Bueno, No tens ni 30. Ella els té molt grans. Faltant 15 dies. Bueno, No els tinc. és el que he dit jo. Damunt paper no els tinc. doncs vinga, deixeu-me... Espera, que té que acabar lamentos aquests que té. No, No, el que dic tenim és molt de que pressa. el que no pot ser en el capítol del Diego és vale. que tota l'estona s'estigui fent referències. Diego, no pot ser, tio. O sigui, o vas de cara, o sigui, digues noms i digues les situacions. Després, quan he mentit jo? Quan he mentit? Oh, vale. Ara, vale. Ara començo a capilar jo. No, jo no. Que capiles? No, Que bueno... has capilat? Però què passa? És que que no me'n recordo. sempre que hi ha La alguna frustració cosa, ha aquesta. passat alguna cosa que jo també m'ha passat. Però Mauri, l'enveja és algo amb el que tu has d'aprendre a, No, a el que passa és que conviure tinc la sensació que hi ha i gent ja que està intentant tirar de la meva estela, Treure intentar-se protagonisme. pujar... No. Saps el que ha passat amb el 3CAT i el 2CAT? El Que els del carro del 2CAT... Mauri. Exacte. Ara tothom és del Barça. Ara
L'any passat, tots del Girona. Exacte. Ara ja no queda ningú del Girona. Ara ja el Girona ni se'n recorda on estava. L'altre dia va fer el tuit al Manel Vidal i vaig pensar, molt encertat, va dir, l'any passat éreu tots del Girona, Jo no, perquè sóc anti tots els equips de la Lliga Espanyola, sobretot un. Però... pot fer gràcia que un equip ho faci millor o pitjor, però no et converteixes en un fan d'aquell equip. No. A mi el City del Guardiola me l'ha pelat sempre pel davant i pel darrere. I a mi el Girona tampoc no em va transmetre No. Bueno, enhorabona. Exacte, però bueno. Millor aquests que el Getafe. Sí, però si arriba a ser el Celta de Vigo em quedo igual de content. Sí, em molesta igual el Celta de Vigo que el Girona. Exacte, són el mateix equip per mi. Tot això ja s'ha acabat amb els lamentos del Diego i... No són lamentos, no. He d'admetre que el de l'Andoni, les preguntes que li vau fer estaven molt ben fetes. És que ets gent culta. Sí, i que el recorregut per la vida de l'Andoni a Barcelona està molt ben explicat. Sí, tots sou interessants. L'altre dia parlàvem amb el Saúl, que això sí que és algo que ho notam, que ens apassiona la gent que us poseu aquí. Tu vas a part, perquè tu vens a fer la xorrada. Vens a parlar. Però ens fa molta gràcia anar a parlar amb la gent, perquè la teva història és superinteressant. Bueno, va, deixa'm... Acaba, Saúl. No sé, acaba, feis. No, és ell. Jo ja estic. Ja? Pues ja està. Sí? Sí, fa estona. Fa estona. Dia 20 d'abril es cumple d'en Saúl, que fa 30 anys, que ja ho vam dir en el darrer podcast, que no l'has d'escoltar perquè el van gravar ahir. I d'un passat dictador. L'any passat me'n recordo. Vaig venir. He pensat, hi ha altres famosos que han nascut dia 20 d'abril. Ara ratllarem després més gros. I tan gros. El tema es que he buscat personajes históricos que cumplen años el 20 de abril. Google... Que cumplen, o sea, están vivos. No, que cumplen no. Que van néixer dia 20 personajes históricos que nacieron el 20 de abril. I després he buscat famosos, vius... La cançó del Celtas Cortos. 20 de abril del 80. Sí, no? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Pues mira, no hi he pensat. Per a posar primer personatge... És 20 d'abril, oi? Sí. He posat personatges històrics i després famosos. I m'ha sortit, però directe a Google, más preguntes. Adolf Hitler, 20 d'abril. I he fet pestanya i li he donat. Abans que me diu Google. I Google m'ha dit. D'Adolf. Adolf Hitler nació el 20 de abril. Pintor de casas, nacido en Austria. Pintor frustrat. Pintor de casas. I dictador fascista alemany. És a dir, primer és pintador de casa. Com a afició, dictador. Pintor de casa... No he acabat encara. No, perquè és bona bé ara. He pensat, hòstia, ho he d'ensenyar, i quan he llegit la següent línia he pensat, no ho podia superar, i ho ha superat. Pintor de casas nacido en Austria y dictador fascista alemán, arquitecto y subcampeón de la Segunda Guerra Mundial. Oh, wow. Google diu subcampeón de la Segunda Guerra Mundial com si fos... Wikipedia. Però això és com si fos la Liga... Ja t'he dit que és subcampeón de la Champions 2012. No ha sigut entrar a cap web de cachondeo, és allò que et fa preguntes. Sí, que surt per aquella... no haver d'entrar a webs, pues a la primera diu pintador de casas y líder fascista alemán, i després fa arquitecto. Però era arquitecto. I subcampeón de la Segunda Guerra. Jo sabia que no havia entrat a la carrera de Belles Arts. Exacte, jo també això. I a partir d'aquí... És quan se li mana de les mans, però jo sabia això. M'ha fet molta gràcia. I la línia de subcampeón de la Segona Guerra Mundial. Jo sabia això que saps tu. Però no està mal tirada. Però sap tothom. Subcampeón. Bueno, a veure, aquí els fatxes se n'enriuen de los rojos de subcampeones del 36. Sempre ho diuen. Els de Vox ho fan moltes vegades. Subcampeones del 36. Perquè juguen a un altre Champions, aquesta gent. Sí. Sempre és... Hòstia, una merda d'actualitat que avui que es veu que en Santiago Abascal pel Parlament, pel Congrés li diuen Santiago Arancel ara, i es veu que està com una puta monea. Està goril·la... Però a part està com una monea que li diuen Santiago Arancel. Pues altres persones així mitjanament conegudes que van néixer de 20 d'abril, que tampoc n'hi ha tantes com me pensava, en Joan Miró, el pintor. Jo també... Bones, d'en Joan Miró, però això... Sí o no? És de la Caixa o no, en Miró? En Miró és de... Estàs d'un extrem a un altre ja,
Com? Sí, de Hitler a Joan Miró, Oh, no. Sí que tens coses de Miró. Ahir mirava quadros d'en Saúl. En Miró. I I de Hitler? Mirava pintures del Saúl. És que a Clar, Google diu que pintava cases. Clar, de quina part? De pintar cases o d'arquitecte? Fermín Muguruza és del dia 20 d'abril. Ah, sí? Que cantant que li agrada tant a Andoni. És del dia 20 d'abril. I aquí lligaré la primera pregunta del dia, en Serafín Zubiri. Que saps qui és? Home, sí. Serafín Zubiri. Posa'm un context. Eurovision, pianista, segur. Segur. Va fer Eurovision, no? Sí. Serà que sí. Sí. Sí, perquè no existia... No l'has vist mai? No existia OT ni aquestes coses, no? No, és abans És del abans test, d'això, abans no? del test. Jo crec que és poc després del Sergio Dalma, pot ser. Que Sí, clar, el sí, Saúl sí. encara no havia nascut. Però és un d'aquest... Hombre, aquest sí. Però aquest pavo és tipus Bet, tipus qualcú que va un dia, se fa famós 6 mesos i ja després un dia desapareix del mapa. Sí, veritat, què se n'ha fet d'aquest tio? Perquè se n'ha fet de tothom. La pregunta és, de qui viu aquesta gent? David Civera, tio, que t'ha demanat. Ahir m'ho demanaves, en David Civera, tio. David Civera, bye, mi picolíssima dama. I va haver-hi una època que només se sentia... Bueno, però aquests es van forrar en aquesta època. Raúl, Però també la pasta és finita. muero por tus besos. Què és que... En Raúl, què és que es deia? No, Raúl. Raúl. Era com el Civera. Bueno, era una Bueno, cosa però com a va mi. haver-hi penya, clar, depèn de com ho hagin gestionat, però va haver-hi penya Van que va guanyar molta pasta. Per guanyar pasta, Però o la sabes gestionar bé i invertir bé o tampoc t'ha durat Clar, tota però la jo vida. me'n recordo que en l'època de la màquina, hi havia... Jo treballava a la Sirena i hi havia un company... ¿Cómo? Que jo treballava a la Sirena. De José Congelat. Elias. Sí. Quan no era de José quan Elias. encara era de la senyora propietària que ho va fundar-ho, que es deia Teresa no sé què. Sí, m'ho has explicat. Sí, i jo tenia uns companys que eren uns maquineros que anaven al Perqué i al pont aeri i tota aquesta història. I ells van conèixer una tia, o sigui, jo me'n recordo perquè, clar, després d'aquestes coses te'n dones compte quan ets més gran o fas... Però me'n recordo que una tia, per cantar una d'aquestes cançons, tipus, no sé, vull dir... La Rebeca. Sí, exacte, Duro de pelar. una d'aquestes ties per cantar alguna en plan el pont aeri, el flying free, per posar la veu i no sé què, no sé quantos, que d'aquella època de drets i no sé què, que igual havien cobrat en plan 20 milions de pessetes, però t'estic parlant de fa 30 anys. clar. I era una cançó. O sigui que si no hi ha algun d'aquests que Però fotés això et dura 7 o 8 l'estiu. Sí, però si ingresses 100 milions de l'època, que és com si ara ingressessis 1,5 milió d'euros, si ho gestiones bé... Sí, és meu contracte, más o menos. Nena de Conte, vas explicar? Nana de Conte amb la típica de tenia tenia tant. Ah, sí. Bueno, aquesta, clar, aquesta deu estar... Li van preguntar què et podies comprar diguéssim amb els drets d'aquesta cançó. I Cada any, vas dir tu, no? Cada any. Jo vaig entendre cada any. I diu, no voy a especificar marcas, pero me puedo comprar un coche. Cada any, 40.000 euros l'any és un sou, Clar. d'una persona... Per una cançó, no? D'una normal, cançó. És per més poc- que l'SMI, anual. És que per poc que hagis fet més, si tu has sabut invertir, no està mal. La Shakira fa 7 anys va vendre tots els drets de les seves cançons per 300 milions de dòlars. Però i el estàs Rolling- fent ratllant de I els gent... Rolling Stones, no sé... No, la Bruce Springsteen, no? També, em sembla que van donar 800 o 900 milions d'euros. És una borrada, diu. Però jo parlava cada dia. de grups que tenien una cançó, apareixen 3 minuts de la teva vida i sense Operación Triunfo encara hi feien el Gires i concurs concerts i coses. després. Sí, però el gira. Cibera, clar, és que estem parlant de l'època en què tot era a la tele. en Jo aquella el època. Cibera el veig a Cibera va arribar Tecnocasa venent Bueno, pisos ahir va a ser València. notícia... Matié, això. Matié, Matié? que li has vist? Futbolista. El futbolista, Jeremy Matié, està treballant en una espècie de Decathlon de França. A la secció de futbol, a més a més. Sí. Va ser notícia ahir... Des de Decathlon? Sí, no és Decathlon, no? No, però vull dir... És igual que el Decathlon, sí. va amb l'armilleta i tot, que posa Jeremy Matié, és molt bèstia, tio. Va sortir, es veu, aquesta setmana passada, entre setmana a les notícies, i aquest cap de setmana, la botiga en concret a la que treballa, que és a les afores de Marsella, col·lapsada de penya que anava a fer-se fotos amb el Matié. El van pillar mentre feia Spiti. De descans. Però que està corrent no ho diga. sí. Li L'article... anà malament o és jo crec- promoció No, o... jo crec que el tio... Jo no ho he entès molt bé, això, Jo ho he estat buscant, perquè jo també Aquest vaig tio fa pensar... 10 anys va guanyar una Champions. 10 anys, sí, 2015. No, Sí, guanyen molta pasta avui en dia. No, i que després del Barça no es va retirar. Vull dir, que va jugar 4 o 5... Ah, sí? Si té 41 d'anys. Venia al València. Sí. No, aquesta penya ha Sí. fet pasta, Que sí. No, i que no s'ha retirat, que es va retirar fa només 2 anys. I ara està fent això i posava l'article en el marc que posava que compaginava això amb treure's el carnet d'entrenador i entrenar categories inferiors del Marsella i vaig dir, S'està pagant el títol. s'està pagant el títol. Però clar, és un tio que... Fer feina, tio. Però algo...
No el vaig veure malament, a la foto se'l veia molt bé el tio, No, vam, que és que igual... No li ha anat bé, tio. Jo que ho he explicat aquí. Però t'ha donat, o sigui... A mi m'han explicat una història d'una persona que en 5 anys li toca 2 cops la loteria. Molta pasta. I aquesta persona, al cap de 5 anys de tocar-li 2 cops la loteria, entra com en depressió i se'n va buscar una feina de comercial. Bueno, això... Perquè es dona compte que no... Jo crec que al Matielé ha passat això, Que està molt sol. Jo crec que al Matielé La ha setmana passat això. passada va tocar el bote més gros que s'ha donat de Seure Millones. 252 milions. 252 milions. Uau! A un tio d'Àustria. Uau! Però resulta que es veu que aquell dia Europa va tenir 66 milions de compres de boletos, es va saturar el sistema i el pavo no pot cobrar els 252 milions que li han tocat. No, encara ho té com a tancat. Bueno, però no li estan dient no t'ho pagarà. No, hombre, no. Li estan dient no t'ho donarà ara. Ho cobrarà. Ja t'he dit jo que es va estar molt nerviós. Però es van Jo estaria molt nerviós. Hòstia. Home, a veure, no, jo no dormiria tranquil. Cap dia, Jo pensaria inclús, i si és una estafa? Ja. No, i si passa alguna cosa i no m'apaguen? Van, que has perdut 2 euros, com a molt, saps? No, he perdut 250 milions d'euros. No, jo estic d'acord. Jo he perdut 2 euros en s'aposta. Una vegada he vist els nombres, que eren els nombres i havia 250 milions d'euros, jo he perdut 250 milions d'euros, no 2 euros. Tal qual. Perquè es veu que... I m'has destrossat la vida i jo no em queden 5 anys de vida. Tal qual. Penso exactament el mateix. Estem d'acord o no? Totalment, totalment. No hi ha res que em compensi... No, jo no torno, tu no tornes a aixecar cap. No, és impossible. No tornes Ja, a agafes aixecar cap. depressió. No, estem parlant- la teva vida ja no té sentit. No estem parlant de que toquin 100.000 euros. 100.000 euros dius, bueno, és una, sí, no, és una Toquen- putada, és una sí, putada, però no ho tens no estaràs encara. tota la vida deprimit. No, però és el que et diu el Santi. Una cosa és que et digui, jo quan vaig a jugar, jo jugo cada divendres a l'Euromillón, ¿vale? Cada divendres. Jo quan poso aquests 2 euros, són 2 euros. Perduts. Ja està, exacte. Perduts. Però si jo valido la boleta, ja em diu el boleto, i són 100.000 euros, i llavors dic, hòstia, els vaig a cobrar, deixo el boleto aquí, m'encenc un piti i se'm crema el boleto, dic, bueno, he perdut 100.000 pavos, no els 2 euros, he perdut 100.000 pavos, perquè eren 100.000 pavos i jo ho sabia. És que perds 100.000 euros. val Clar, 100.000 però és el que diu el pavos. Santi, 100.000 euros, sempre me'n recordaré Home, que a soc veure, subnormal. no, passaràs un any dur, No, i jo crec que durant molts anys de la meva vida me'n recordaré que... No, era tota 100.000 la pavos. vida, tota la vida. No, Però 250 milions d'euros no remuntes mai no, més. no mai. No remuntes, En tio. aquest pavo mai. li tenen retingut. Suposo que li pagaran. Però ara no dorm. Si no ets suís. No, jo estic com Ara el Santi. no dorm. Jo penso com el Santi, ja mai més aixeques cap. Ara no dorm. No, i si no ho cobres no aixeques cap, No aixeques cap. Però, ojo, en el que fas amb els doblers, quan te toca. Ah, no, o sigui... L'altre dia va ser notícia que hi havia tot de gent que ja té clar el que faria. Si no li paguen els 250 milions, el maten de depressió d'allò. Però si li paguen d'aquí 5 anys, també estarà mort. Hi ha un article, hi ha un article que és molt famós, si el busques, que el van fer, és d'algun diari d'aquí, que és traduït dels Estats Units, de tota la penya que li ha tocat molta pasta, que la majoria han acabat morts o arruïnats. La majoria. El pavo que li va tocar el millor premi als Estats Units, que eren 1.000 milions, no, 380 milions de dòlars. Però és que n'hi havia un que era una borrada, que En el cap de 5 anys, que el van pelar, no? arruïnat. I el van pagar, em sembla. No? I va sortir, es veu que va fer com una roda de premsa per explicar els motius perquè havia estat un impacte als Estats Units tan de millonada. I el tio va sortir i va dir alcohol, festes, putes sí. Que es va separar de la família, va va perdre tot. Tot. Hòstia, tio, just fa falta 350 milions dividit amb el que te queda de vida. Però si te muntes una roda de premsa, és que en el fons igual és el que tu volies viure i ja ho has viscut i ja el que te queda t'has ben igual. Hi ha gent que ha fet això. Hi ha gent que ha agafat i ha dit esto no era mío, és com un bonus A todo tren. a todo tren i quan s'acaba el tren Si sobrevisc al tren... torno a la meva vida d'abans. No ho sé. No, tio. la pasta, molta pasta de cop gratis que no t'ha costat esforç. La gran pregunta que No es sé fa molta canviar gent l'altre. Però si és... tu La gran passes pregunta molt és, bé i ho després faries? estàs arruïnat, Però hi ha tio. molta gent que diu, ho faries després? Ho explicaries? El què? Que t'ha tocat? Jo crec que és inevitable que la gent se'n donarà compte. No, una cosa, vale, però una cosa és que es donin compte. No has vist el meme aquest de si un dia me toca la loteria no t'haran coses i veus el pavo amb un Fórmula 1? No diré nada, però habrá pistas. I seus el pavo Bueno, ja, de però- Barcelona de... Vale, però tu... Ja m'agrades de... Per exemple, me'n recordo en Mauri de...
cuando vaya al gimnasio no se lo diré a nadie, però habrà pistes, que és un d'aquests de 60 anys que està supermusculat i sempre es carrer sense samarreta, així amb uns espido. Me recorda ell. No, és que és veritat, Però, jo no sé si... jo crec que és inevitable, o sigui, 250 milions d'euros jo no els puc amagar. Quan dic que no els puc amagar és que jo no puc viure una vida amb el cas que m'entra. Jo no puc explicar res de la meva vida. Per tant, no, jo penso com tu, jo per una banda penso, no ho explicaria als quatre vents, però tampoc no aniria demà amb les bambes brutes que porto avui, saps? És a dir... Però és que si acaben 250 milions d'euros, tio... T'inventes una excusa o alguna cosa? Aniria cada dia amb unes bambes noves. Aniria cada... O sigui, és que no podries dissimular. clar, és que aniria... O sigui, jo crec que mai més rentaria una samarreta. O sigui, No, però jo aniria a una botiga i diria... 300. Vull 100 samarretes negres, 100 samarretes blanques, 100 samarretes blau marís. I cada dia els trenaria una samarreta i cada dia... Amb unes bambes. Amb unes bambes. O sigui, 250 milions d'euros. És que són molts diners, tio. Hòstia, tio. Són molts diners. Llavors et venen alguns que et diuen no però Hisenda, que això em fa molta gràcia, Hisenda se't queda un 40%. Te'n dono un 30... 125. Sí. Mira, Bueno, queda't un 70. Un cop en tens de 150, Queda't un 70. no, d'un 40 a un 41, són milions d'euros, o? Aquest 1%. Però l'altre dia van explicar que no és un 40, és un 40 a partir, com que és de les loteries apuestas del Estado. És un 40 del al PASIC. Però això és un europeu, 40, clar, però és un 40... Sí, Euromillón. Però és un 40, o sigui... Això m'ha quedat molt clar, perquè jo no ho acabo d'entendre. No, però que l'altre dia van estar explicant... Això ho expliquen sempre amb el Gordo. Amb el Gordo sempre fan l'explicació. Però no és una quantitat. Però no és un 40, és un 40 en funció dels interessos que tu generes, perquè tu és un premi que és a dir... Genero molt d'interès, sí. Clar, aquí sí que pagues impostos. Aquí sí, però, per exemple, jo quan treballava al Tot es mou, perdoneu, al Toc al 2, els premis que superaven, em sembla que eren 400 euros, sí que pagaven... A partir de 3.000. Pagaven molta pasta. Pagaven molta pasta, però molta pasta, o sigui, en plan tal. Perquè són premis privats que es podia considerar una donació o un pago en plan en sueldo, perquè si no jo podria dir, jo al Saúl del contracto i en comptes de pagar-li un sou, cada mes li dono un premi. Li toca la loteria. Cada mes li toca la loteria de l'empresa. Vaya casualitat, saps? I li pago més diners. I perquè no sigui una estafa hi ha un... Però amb les loteries em sembla que no va igual, perquè és una cosa de l'Estat. I ja et dic, no m'ha quedat mai clar. Perquè hi ha gent que diu que sí i hi ha gent que diu que no. Però els pago a gust. I tant, no, totalment, Home, que aquests impostos no te té que costar... Que em diguin que és el 50%. De 250, 125. 125. I me'n queden 125. Andorra, que pots fer... I si ven Perro Sánchez Andorra, que a canvi de reclamar-lo, li dono 2 milions més. Andorra, que pots fer euromillones. Sí. Tu pots fer euromillones als Estats Units, si vols. Però sí, però Andorra... Tens raó. Sí que pots fer-lo, perquè jo ho he fet. El que no sé... No sé... Ja saps on soc, ara. Sí. No sé... Si ho pots cobrar allà o no. Això és el que jo no sé. Jo tampoc no ho tinc molt clar. No, perquè si no és la fiscalitat d'allà. Però tenen igual. Però Andorra és Europa. No és un problema que tenc jo. Però Andorra... Sí, però una cosa és que sigui Europa i una altra cosa és que Euromillones és una cosa privada. De països que s'han juntat. Que se'n fan algú públic. Apostes de l'estado, de mi estado, però m'ho juntam. Jo també penso com tu. Això és com Eurovisión. Eurovisión no hi va tot, o sigui, si tu vols no hi vas, perquè de Eurovision és dels canals públics de cada país. Exacte. No és un programa de països, és un programa de canals de televisió. No, és un programa de canals de tele. Nosaltres enviem la 1. La 1 l'any que ve pot dir no m'interessa Eurovisió. Que vagi a la televisió de Galícia. Sí, pot anar una altra. No. Només puc anar jo com a Espanya. Però jo com a Espanya pot dir jo no vull concursar en això, jo no tinc cap tipus d'interès. Que vagi a TV3. L'altre dia te vaig estar i me vas dir que t'agradaria fer de ventríloco un dia. Ventrículo, sí. Ventrículo? Sí. Com has dit? Ventrículo. En Rockefeller. Humo moreno. T'agradaria fer de ventríloco d'un monyec un dia fer de ventríloco aquí? Vine i el fem des d'aquí. Penja al mono. No, que li tindràs que tocar el cul. Faré una titella, faré un bruixinello en sa màquina de cosir. Un puccinelli. Saps què és un bruixinello? Encara segueixes cosint? Sí. Fes crochet ara. Pots fer? Saps què és crochet? Sí. Hòstia, doncs... Quina talla de sostenidor portes? Ara fa biquini. Ai, fa... Biquini, crochet de biquini. Crochet de biquinis. Quina copa tens tu? Home, al ritme que vaig tenia una 90. Pues el faré un top. Què t'anava a dir? I per què fas això ara? La creativitat em pot i... Però els 30 anys no són per això tampoc, No, però... L'altre dia em preguntava què era el bo de fer 30 anys. Sí.
Què és lo bo? Digue-li què creus tu que és lo bo de fer 30 anys. Va dir, lo dolent ja ho sap, creu. O No, no, ho descobrirà, que ja ho que descobrirà, no volia saber. però que li diguis què té de bo fer 30 anys. Tenir dels 30 als 40. No, està guai. Bueno, jo crec que és una bona etapa. Què té de bo? Hi ha coses bones i dolentes com tot, però ja té coses Dolentes bones. que dolentes veus que cada any que passa... Bones, que ja ho va dir l'altre dia. Ell vol saber que necessita estímuls que cada any que passa veus que ja s'acaba, saps? O sigui, això és una cosa bona. Veus que ja sí que ja vas encarat cap a on has d'anar. No, això és el positiu. té coses bones, ja no és tan subnormal com quan en tenies 20, Bueno. és a dir, que acabes... No, tant, he dit tant, per això no he dit... Vale. No, però clar, però ben matitzat. Però jo crec que aquesta reflexió, quan en tinguem 50, direm, mira que jo érem 40. I clar, al final, o sigui... És progressiu, això. O sigui, jo t'he de dir una cosa, jo crec que els 40 és l'edat, o sigui, a mi, que més perfecte... Això que no tinc 45. Home, als 30 als 40 jo el que li diria al seu que primer ets conscient que entres una dècada, perquè els 20 no, ja vens dels 17 allò arrambao. Sí, per I això... és una dècada de 13. Sí. A mi, els 30 són molt guais. I els 30 són molt guais. Tens I a partir dels 35, els 35 jo crec que és la clau. 35-40. Hòstia, és millor... És la millor època de la teva vida. Comença en 12 dies. No, a partir dels 35, no? Bueno, Els 30-35 és quan assentes les bases del que ha dit ell, i jo estic d'acord. Jo, en el meu cas, cadascú... No, és que clar, que això és vivència personal. Clar, ell va madurar abans que jo. Jo pensava que jo fins fa no gaire encara no... O sigui, a mi em vestia la meva mare quan anava a l'institut. O sigui, que em preparava la roba la meva mare. Bueno, t'han de preparar les maletes perquè no saps fer-te una maleta. Clar, llavors, o sigui, pensa que jo no... O sigui, que feia Maradona el que ell digui 5 anys més. Hòstia, ja s'havia fet tot amb Maradona. Clar, Maradona... El que qualsevol persona normal hagués fet. 30, i en aquella època... I en aquella època que no havia control de res. Pots pujar... Oi, el que no has de fer 30 anys i ets jugador de futbol és... No, és que jo m'he casat amb 22 anys i tinc fills i jugues a futbol. No, tio. Com us duit, Saúl? No entrarà? Jo té moltes coses avui, però... Vinga. No, m'agrada fer que l'altre dia vaig veure dos programes seguits de La Ruïna. I volia fer un programa. Una ruïna. Un programa. Un. Però un. Jo no l'he vist mai. No has vist La Ruïna? He vist trossos, allò que no surten... I diu que et sobra. No l'he vist mai, no sencer. S'he d'acabar, però no l'he vist mai sencer. Diu que et sobra amb tota la gent, com us he vingut a veure, perquè conti una ruïna. I què hi ha que fer ara? Què té que fer? Treu un paper abans que hi surt. Vale. Val, què te'l dic? O que agafi un ell? No, va, em digues i que vengui. Que vengui si es pot que explica una ruïna? No, ara. Ara? En Mauri, m'ha sortit. Mauri? És que m'ha sortit tu, tio. I què he de fer? Explicar una ruïna teva. Una ruïna. Què vol dir una ruïna? Si ells expliquen una cosa xunga que et hagi passat. Sí, exacte. Això és el que em temia. És que no ho temia tant. Anava a posar dos amb el nostre nom, però has pensat per aquí. m'he entusiasmat. Què fan a la ruïna? Què fan? Contar una merda que t'hagi passat, que es diu de vergonya o... Sí, una Això ho he ruïna. explicat tot, no sé, no ja, sé. però això està una mica més coses no pots explicar, però el Era programa per fer la està molt vergonya bé. aquesta. El programa està molt bé per això, perquè la penya va explicar la seva ruïna, que al final tothom té una història d'aquelles de dir... No has vist mai? Si riem entre tots... Trossos, però clar, no sabia que era això de lo que anava. O sigui, van traient gent tota l'estona, llavors. Clar, et pensa que ells dos han creat un format on la seva feina és zero. És reaccionar. Ja. El que fan és Clar, van jo pensava que van allò amb era gent a una un part. teatre o a un lloc amb gent, llavors la gent es presta a pujar a explicar Home, la seva ruïna. Hi ha alguns que surten que són curiosos, Però com tota la vida, quan tens algú que... Quan passes algú dolent o xungo o que et fa vergonya o algun mal temps, al final acaba rient. De tot li acaba rient. I està, o sigui, deu ser A tu què t'ha passat que sí? una catarsi. Jo l'altre dia ho pensava, dic, jo no sé quina ruïna contaria. No, el que no la vols contar. No. Segur que sí. O sigui, segur me tindrien que recordar també això. També t'he dit que
quasi el 40% tenen a veure amb sexe, per no dir el 50%, però perquè al final el sexe és m'han pillat aquí o m'han pillat allà, o he fet això, o he fet l'altre, o un dia es va... I al final el sexe és una cosa com molt tabú, que tabú en el sentit de que qualsevol cosa que s'ha sortit que tu estàs amb aquella persona és bastant ruïnós de dir me pillo no sé qui, sí, jo crec que si jo hagués quasi tot és sexe o moltes coses són sexe. Jo crec que si hagués de pensar alguna meva seria sobre, no sexe en concret, però sí relacionat amb ligoteo, amb fer alguna cosa d'aquestes on fa realment molt el ridícul, o la situació. Jo el de la cita de Tinder, que vaig caure desplomat sobre la tia. Exacte, que vas explicar lo del vi. Exacte, jo crec que estaria al meu top. Explicar. Sí, aquesta està bé. Ho he explicat aquí? Sí, ho explicar. Que va pillar la limana de ses mans. I vaig caure. Jo crec que seria... Sí. Lo malament que ho passes en el moment. És que aquella va ser doble, és que allò, tio... Sí. Sí, que pots morir en aquell moment. Sí, però... Ara pots pujar a Amazon, si vols, 3 llibres escrits per intel·ligència artificial cada dia per vendre a Amazon, per fer e-books. O sigui, tu al final de l'any pots pujar tu tot sol 1.000 llibres fets amb intel·ligència artificial. Que se'ls ha de llegir una intel·ligència artificial, perquè si no... No, però que tu pots començar a comprar llibres que no els ha fet ningú ja, que ja t'ho ha fet una intel·ligència artificial, amb la qual jo he decidit que res anterior a 2000... O sigui, res posterior a 2019 ja donaré per fet que no tot ha passat per una persona, que alguna ha passat per segur. Tu has fet la tendència aquesta que s'ha posat de moda ara, de fer una foto amb anime? Jo ja ho vaig dir-ho, i ho vaig dir en el seu moment, i ho segueixo dient. No he utilitzat ni un sol cop ChatGPT. No. Ni un sol cop ChatGPT, mai, no l'he utilitzat mai, em nego, o sigui, però per principis, perquè estic en contra de la intel·ligència artificial, veig que és una cosa que és una putada, sé que estic sol en això i que és una guerra perduda. No està sol, que la guerra està perduda sí. I que al final penso que no l'estic fent servir, però sí que l'estic fent servir d'alguna manera, indirecta, és a dir, indirectament. Quan faig qualsevol cerca a Google ja està treballant amb intel·ligència artificial i per tant l'estic fent servir, o sigui que al final... I el mòbil, la Siri... Exacte. I els algoritmes de qualsevol aplicació. Jo no tinc la Siri. Però és igual, Mauri, No, evidentment, vull dir que és com tirar pets a la lluna i esperar que es faci atmosfera, saps? O sigui, és absurdo, saps? No, és absurdo. Bona aquesta. T'ha agradat? No, vull dir que estic sol, vull dir, em refereixo que sí, puc creure que no, però que l'estic fent servir. Has posat una porta a un camp obert i has dit, per aquesta porta no entrarà res. Bueno, vale, noi. Exacte, estic sol, però és que també es veu que està passant també amb la música. És una decisió personal, no, ja fa temps. Jo no la faig servir, després també perquè amb això de l'estudio Ghibli Ghibli he vist, es veu que els de l'estudi volen denunciar els que han fet el filtre, perquè clar, és normal, però clar, és que això, o sigui, la denúncia és la punta de l'iceberg de tot el que suposa tot això. Però la denúncia sempre arribarà tard. Clar. Que sempre arribarà tard és que és igual. Clar, és igual. La justícia mai anirà tan ràpid com una via. Aquest és el problema. Que la tecnologia va molt més ràpida i a més a més és igual, perquè li canviaràs un paràmetre, li diràs que no sigui igual que Ghibli i ja funcionarà i al final. Però ja està passant, o sigui, ja està passant amb tot. És que ara ja d'aquí poc ja diuen ja s'estan fent pel·lícules amb intel·ligència artificial. Ja hi ha hagut coses que ja s'han fet. Hi ha sessions de discoteques que s'estan fent soles amb... Cony, la puta música del podcast l'ha fet una intel·ligència artificial, perquè l'única manera tenen nosaltres algun propietat. Hi ha una emissora de ràdio de no sé on que porta no sé quants anys ja, que primer era com més embrionari, que anava fent a través de... O sigui, jo això ho vaig veure una vegada al Sonar, que uns tios van fer una espècie com d'Excel, o sigui, primer estava fet amb Excel, al final la IA és un Excel, o sigui, al final la IA és un Datos. Excel. Datos i ja està, vull dir, és un Excel, però que ja... Accés. Exacte, que s'autorelaciona i hi havia un lloc on feien una cosa que va sortir al Sonar, que jo no ho vaig veure, si ho explicaven, que era la cançó més llarga que serà la cançó més llarga de la història. I l'està creant encara? Clar, perquè no pararà mai. Hòstia. Perquè ja porta com 6 anys que s'està fent sola, o 10 anys que s'està fent sola. Però per què? No, ja està, és una cosa que... Però clar, ara aquesta, vaig tornar a llegir, que ara ja utilitza IA. Llavors a sobre ara ja està agafant sons de tot, i clar, serà infinita. Serà la més llarga de la història perquè ja va començar i no acabarà mai. I no acabarà mai. Clar, però llavors, o sigui, tu vas a... És que no sé, jo no ho utilitzo.
Ja et dic, jo no ho utilitzo, però perquè... Però igual que jo no he utilitzat mai xarxes socials. Clar, exacte, però sé que és absurd, vull dir, sé que s'ha utilitzat. La tendència aquesta de les imatges de convertir les fotos en anime, no sé, que van dir d'Sten, no sé si va ser una setmana o dues, va ser un gasto de 270 milions de litros d'aigua. Sí. Avui ha sortit un diguem que no siga tant gilipolles, perquè es veu que per fer una xorrada, dos gots, es gasten no sé quants de mils de litros. Però quan dic una xorrada que són... Ell ho sap, tots són datos que estan emmagatzemats, aquests emmagatzemats són energia que consumeix, clar. Que no s'has dit d'acord, deixeu de marcar la gent ja. Vale que no t'agradi, no ho utilitzis, però no em diguis ara que l'aigua no sé què, dius. Totalment. L'aigua es gasta en merdes, molta més, molt més absurd. Totalment, vull dir, no serà per l'estudi Gimli que els pantans s'assequen, sí, això no. No, però sí la creativitat, sí, tota la part creativa i tot això és complicat. Bueno, suposo que hi ha coses per les que deu funcionar molt bé, però mira, jo ara per exemple... El problema és que ens han fregit el cervell, i ara ja el cervell ja, un cop fregit, ja saps el que vulgui. Rapidesa i resultats. Sí, però per exemple, jo porto el nen a la piscina els dissabtes al matí i m'he fet amic, parlo amb un tio a la piscina que és un dels jefazos màxims, ojo amb això, de la caixa de pensions. De la caixa? De la caixa. Wow. I aquest tio de temes d'economia, d'aquestes coses, clar, és que és o sigui, està a l'Isidre Feiner i aquest tio, amb 4 tios més, està just per sota. I aquest tio és el que se n'està encarregant de la intel·ligència artificial. O sigui, és el que s'està encarregant d'implementar-li tot això. I ell diu que sí. O sigui, ell és el que... O sigui, de tota la gent amb qui he parlat d'aquests temes, que tothom em preocupa, aquest és l'únic que a vegades penso, dic, bueno, doncs no hi... Perquè el tio em diu, la intel·ligència artificial està molt bé i serveix per moltes coses, diu, però el que dèiem, no deixa de ser un Excel que va molt més ràpid i que hi ha coses que quan li has preguntat 3 vegades ja no li tornes a preguntar perquè ell sol ja t'està donant la resposta. Perquè aprèn. Exacte. Diu, però realment, diu nosaltres, a la caixa, veiem que és veritat que ara mateix hi ha, igual, jo què sé, 100.000 treballadors que ens en sobren 20.000. Diu, no el que s'ha dit que ens sobren 100.000. O sigui, igualment requereix un control i unes coses. Clar, el que no diu és que això és ara, en el 2025. D'aquí 10 anys, perquè el ritme que va això és molt bèstia. Però ara, per exemple, es veu que tu a la caixa ja han experimentat amb el que tu pots demanar un microcrèdit i tu només escrivint el teu nom i el teu DNI, ell ja busca totes les teves dades fiscals on treballa i et diu, en crèdits petits, fins a, jo què sé, no sé, 3-6.000 euros, tu fas sol. Ja no hi ha un tio per fer això. Bueno, tu fas la web. Però és que el teu fill per demanar una hipoteca... Les fiscals són teves. No, tu els has d'haver donat. Tu li dones accés a la caixa. Vale. Pongo mi nombre y la IA me dice si me lo dono. Que jo no t'he dit que no la trobarà. Sí. No, el tema és... entraríem a... El tema és, segur que la té. O sigui, segur que tu no li donis permís, la té. Sí, que igualment la caixa ens envia el nostre informe fiscal per poder fer la declaració de renta, però dic que si comença a entrar més paràmetres on entra l'Estat. Clar, però ja estan, saps? No, ja aplicat a la medicina també té el seu risc. Sí, i tant. No, però molt bé, t'ajudarà en moltes coses i descobrirà molts càncers. Clar, és que té que, sobretot en la detecció... Molt, es veu que això està funcionant molt, amb la detecció d'enfermetats aquestes es veu que està funcionant molt, i amb tractaments, i amb prevenció, tot això funciona. El problema és que tots sabem... L'únic que amb aquestes coses no interessen. No, clar. O s'endarrereixen o no deixen que evolucioni més cap a aquest sector, perquè és un negoci. Clar. És que clar. Però com te hi hauràs negoci de les coses? On seràs negoci? Si tenim la mateixa IA tots... L'altre dia vaig sentir... Com es farà democratitzarà o no? Però saps aquest tio que és expert en xarxes? Si tu tens una IA i jo tens la mateixa, qui pot cercar la cura del càncer? Si la trobaràs a IA, li poden demanar tots dos, no? Sí, clar. On entra la lògica humana aquí? És que hi ha un punt... On entra el negoci? Hi ha un punt que aquest és el que no entenc. I qui està fent el negoci? La IA. O sigui, és a dir... Bueno, clar, aquí, però com sempre Google, Meta... Vale, però hi haurà un moment en què Google, Meta, qui són? Bueno, Elon Musk volia comprar ChatGPT per 87.000 milions de dòlars. Sí, però... Vale, I li va dir que no, que li comprava Twitter per la mateixa quantitat. Clar, però em refereixo que al final... O sigui, el tema és... O sigui, hi haurà un moment en què ara ja són superempreses. O sigui, els Zuckerberg aquests no pinten res. O sigui, és a dir, on volen arribar aquesta gent? L'altre dia sortia el Ganyet, saps aquest que surt a les autoles Mou, que és expert en xarxes i aquestes coses, i explicava que molts de Silicon Valley
d'aquests que són els que han creat totes aquestes coses, Facebook i totes aquestes coses, que tots aquests primer eren d'esquerres. I ara tots s'han tornat de dretes perquè els han posat moltes traves i llavors aquests volen que tot sigui neoliberalisme i tot això. I va explicar una cosa que vaig pensar, ara és el primer cop que començo a entendre, és a dir, nosaltres tres pensem des de la lògica que som gent pobra, que tenim diners perquè el guanyem i somiem amb que si ens toca l'euromilló en 250 milions d'euros ens ho gastaríem en un barco, amb un cotxe, amb bambes o amb crotxet. Fantasia, sí. Però són coses en les que tu més o menys vols seguir deixant el planeta com està. És a dir, clar. Saps el que et vull dir? Tenies el teu amic aquest... Utilitzaràs les eines que existeixen, no? Perquè la teva imaginació arriba fins aquí. Però aquests tios, que és el que explicava, no me'n recordo el nom, ja us ho buscaré perquè és curiós, el tio és un dels primers fundadors també d'aquestes plataformes i tot això, i d'internets i aquestes coses. I el tio explicava que és d'aquests que s'han pertorbat, a Elon Musk i tot això, i que ja creuen que ells no moriran mai. Són aquests que creuen que sí que es podran arribar i que per això el seu poder ja no és els diners. Perquè clar, explicaven que hi ha tios d'aquests que estan generant al dia més de 100.000 milions que no és un tema de diners, o sigui, ja no és un tema de diners, ja tenen més del que podrien comprar amb 100 vides, o sigui, ja fa molts anys, clar, ja no són diners. S'ha de canviar molt la naturalesa del cervell. Clar, ja s'han pertorbat a un nivell que ja no viuen. Ja assimilat. Clar, ja no viuen a la nostra terra, llavors... Clar, deu ser molt complicat, perquè cerques espudes, ja. Clar, és que ho tens tot, o sigui, tu tens tot. Si tu ets un tio que ho tens tot... Aquesta gent ja fa molt d'anys que tenen espuda, amb la qual quin és el següent pas? Exacte, quin és el següent pas? Fa molt d'anys que ja s'apasta, no? Mira. Tenc espuda, ja fa anys que espuda tampoc és algo perquè... Clar, què vols? Som 10 o som 5 i no tindrem més que els altres 4. Anar a Marte, que és el que vol l'altre, anar a Marte, vale, doncs Marte. Doncs ja ho he fet. Clar, exacte. I ara què? La immortalitat. És que ja només queda això. Una anècdota que m'ho va contar un conegut que relaciona bastant amb gent amb molta pasta i entre els quals per Abu Dhabi, jeques de Sefefum, que al final té amistat amb un i un dia asseguts el pavo d'Abu Dhabi al final li deia que se'n dona compte que canviaria tot el que té per viure la seva vida. Per què? Perquè arribat en el punt es veia, té 70 i pico d'anys, per lo que dius tu, que ja no té tanta pasta que es pot comprar l'avió més gran del món. És que no li deu fer il·lusió res. No. Pot comprar un coet, es pot comprar un edifici, es pot comprar una ciutat, es pot comprar... Clar, nosaltres som pobres. Nosaltres som pobres encara que tinguem diners. Som pobres. No, però nosaltres podem tenir somnis infinits. Exacte. Ara mateix nosaltres que no hem tingut mai recursos a saco és en plan... Però arribarà un moment que acabarà. És més, a nosaltres tres ens toquen els 250 milions d'euros i som pobres que ens han tocat 250 milions d'euros. I tindrem una vida de pobre. O sigui, fins i tot encara amb els 250... Sí, pensament de pobre. Serem pobres amb pensament de ric, que això és el pitjor que pots fer. Però raonaríem coses, o sigui, a l'hora de comprar segons què... No, perquè els rics veuríem que som pobres, tinguem pensaments de gent pobra. Exacte, sí, ells ho veurien. O sigui, tu aniries... Has vist aquella pel·lícula que és dolentíssima, però hi ha una frase que és certa, la de... Però que no em mesclaràs amb gent de pasta. La del Justin Timberlake, la de... In Time. Quan ell va a la zona dels més rics... No, és tan dolenta aquesta pel·lícula. No, és molt original. Sí, quan ell està a la zona dels superrics i ¿cuánto cuesta la comida? I li diu 20 años. Que ell allà viu al dia, però ell 20 años va, pum, com estos, pam, i els paga. El tío li diu, usted no es de esta zona, ¿verdad? ¿Y por qué? Y diu, ¿por qué? Diu, porque lo hace todo muy deprisa. Perquè, clar... Menja corrents... Tot ho fa ràpid perquè va, i allà tots van, perquè, clar, o sea... ¿Pa qué? Tenen mi primer millón de años, hi ha un que té mi primer millón de años. Tu t'imagines viure la vida sabent que tens 1 milió d'anys per viure-la? 1 milió d'anys, M'ho gasto. Clar. I aquesta penya es queda congelada, o sigui, congelada, com són unes 28. Exacte. Sí, com eres tu fa un any. I sempre estaràs igual. Físicament estàs a tope, con todo per sempre. Con todo per sempre. Nivells a tope, no t'has espatllat, però clar. I, evidentment, s'avorreixen. S'avorreixen. És que s'avorreixen per això fan aquelles apostes. Per això fan aquelles apostes de me juego... ¿Cuántos años te quedan? 1000. Me juego en 998. Especialment per veure si... Sí. Per sentir alguna cosa. És que arriba un moment que tu ja no tens... Elon Musk. Per sentir alguna cosa. Marte. No, a veure, està a la Casa Blanca... Destruir el planeta ara. Com no, destruir el planeta. No, però fer guanyar el Trump i dir... Ho he aconseguit jo, ja està. Per què? Perquè puc posar a qui vulgui on vulgui, ja està. I l'any que ve comprarà el Girona i el farà guanyar la Champions. Entén-me, l'únic que si per exemple tens molt de doblers
i tot i així tens imaginació, pots arribar a fer coses de guapes de, jo què sé, crear la NASA que es diu SpaceX, no? I poder intentar, jo què sé, anar a Marte. Sí, però una vegada ja el va tirar, jo crec que ja s'avorrava és perquè l'ha tirat 5 o 6. Però jo el que penso és, amb la pasta que tens, serà avarícia. Jo no dic salvar el planeta, perquè ja entenc que també el planeta som un número de persones i hi ha d'haver un equilibri entre els que traspassen i els que es queden, i això és, o sigui, tu no pots fer que tothom visqui igual. I fa anys que s'està trencant, l'equilibri aquest. Molt. Però d'aquí a que hi hagi gent que s'estigui morint de gana i el teu somni sigui colonitzar Marte, quan tens Mèxic, que se t'estan morint i tu vols fotre'ls un muro, és a dir, vols anar a Marte, saps? O sigui, aquesta gent ja està a un altre plano, o sigui, està en un altre plano, ja no és els diners. I crec que el ChatGPT és com la demostració de que aquesta gent ja està en otro, o sigui, ens estan fotent una cosa de... Perquè aquesta gent van, a lo millor 10 anys més avançats que tu. No, segur. A lo millor la IA aquesta ells fa a saber quan que l'utilitzen. Bueno, ja vam dir-ho aquí un dia, que a l'Steve Jobs li van preguntar quin era el futur, quan era molt jove quin era el futur de la tecnologia no sé què, i ell deia que la clau seria saber com pensava Leonardo da Vinci o Michelangelo, i que a través de la seva obra, amb una IA interpretativa, es podria arribar a saber com pensava, com raonava, i tu podies agafar a una IA i dir-li, que ell en aquell moment no li deia IA, li deia, no sé com li deia un altre nom, i tu en teoria, si li poses tot el coneixement, totes les obres de Leonardo o de Michelangelo o no sé què, podries arribar a reproduir aquella persona. Això ho hem fet ara amb que escrigués amb un boli en la lletra d'en Da Vinci Trop. Veus? I si han escrit, que escrigui amb aquell estil, o què opinaria aquella persona d'aquesta obra. Què opinaria aquella persona d'aquesta cosa? Tu li podies arribar a preguntar a Leonardo da Vinci de debò, que no és el de debò. Hi ha un podcast que em va recomanar el Robert, que és de cinema, que hi ha un crític molt famós de cinema, que crec que es va morir el 2008 o igual el 2010, que ara li passen per la IA. Què n'opinaria aquest crític de cinema, que va estar 50 anys fent crítiques de cinema, què n'opinaria d'aquesta pel·li? O què creus? Llavors que la IA agafa 50 anys de totes les crítiques, de com ho ha escrit, a què li agrada, a què no li agrada, i et diu... Més o menys opinaria això, perquè sempre ha parlat que la història és el que més li agrada i aquesta actriu s'assembla a la quina actriu. Però això sí que té un component de dir, bueno... Saps? O sigui... Però hi ha una compte per Instagram que jo es deia, però mola perquè, per exemple, te veus a tu com a cos i diu, jo què sé, com seria l'antiga Roma. I veus realment que el personatge camina per l'antiga Roma i t'imagines realment com... No és una pel·lícula... Que saps que ja està tot muntant no sé què, sinó que allà vius la vida com era. O l'altre dia vaig veure de Barcelona en els anys 30, troc que era. I anava per la Rambla i veies tot que es començava a construir, que se roba la gent i te creies que era una càmera en aquells anys. Això està. O sigui, sí. El que mola d'aquestes coses, després ja que l'han pres bé o no, però mola. El que has dit d'anar caminant per Roma, quants anys creus que sobreviuríeu anant en el passat per a un altre segle? O sigui, no et dic d'anar al 1950 o inclús a la Primera Guerra Mundial. En quina edat? Ara. Una màquina dels temps que ens porta a un segle diferent. Que no sigui el 20. Una setmana. Perquè el coneixem. Però és que jo crec que moriríem ja de les bactèries que hi hauria que el nostre cos. De les bactèries. Però més enllà de tot això, no sabries... Parlaries raro? Ningú parlaria com tu? Una setmana. No sabries expressar-te? Heu vist Gladiator? Sí. No, allà un dia. Sí. Allà el primer dia. Gladiator. Però és que te posaries alguna cosa que moriria. Jo allà... O sigui... Bueno, jo crec que en el carro en què et transporten allà estic mort. Només del traqueteo a l'esquena, que la tinc clavada, ja em queda ja clavat. Ja, un fisio de... Un què? Però amb els coneixements d'ara. Sí, avui també allà a Roma i Troia perquè m'apellen fora. Però és que antes de Gladiator aquell dia tens que menjar, tens que beure, tens que dormir, que estic d'acord amb tu, i que tothom te mirarà superraro. Tens que viure com ells, caminar com ells. En la vestimenta d'avui te miren, te maten. No és dir tens pa, que ja te l'han fotuda. Però si intel·ligència artificial jo crec que mos ho beneficiarà.
És com tot. Anirem a la merda, Quan canvia... No, però quan ja s'inventes la tele, s'inventes el telèfon, tot això va canviar mogollons la societat. Per millor o per pitjor? Bueno, la va canviar. Sí. Que al final no hi ha millor o pitjor, o sigui, 9.000 milions de persones o 8.000 milions que vivim aquí, viurem igual o intentarem sobreviure igual. Enviar sense enviar, amb telèfon sense... Tant se'n fot. Sí. Viure com és un món d'anar Heidi a un prado i ja està. I que al final Tots de tot, feliços. si fa alguna realment greu la IA, segur que hi haurà una persona al darrere executant allò. Perquè una IA de per si sola... En teoria van dir això, no? Que encara està controlada, no? Encara, però... No, però que venim a referir que si es descontrola serà perquè les persones o la humanitat ha deixat o ha creat alguna cosa sapiguent que es pot descontrolar. En un podcast que parlen d'IA li van preguntar a la IA del ChatGPT, ho vas veure? No, ho vaig sentir, o crec que m'ho has explicat tu. No sé, perquè ho vaig veure fa molt poc. Com faria el ChatGPT o la IA per dominar el món? I l'explicació era terrorífica, perquè a més tothom s'espera, lo típic, de cogeria i los tanques i los mandaria a matar no sé què, no sé quantos. I no, la resposta era més terrorífica, perquè deia: aniré introduint-me a poc a les vostres vides. Cada vegada seré més necessari per vosaltres. Hi haurà un moment en què no us en recordareu de com es fa la compra, perquè la nevera ja farà la compra i tu no sabràs que has d'anar a comprar. És així? Diu, hi haurà un dia en què tu no te n'en recordaràs d'arribar a casa teva perquè hi haurà el telèfon que et portaré. Jo et portaré fins a casa teva. Tu no sabràs com es posa la gasolina ni quan el cotxe està buit de gasolina, perquè jo sabré quan, tal. I diu, a poc estaré introduint. Tu et pensaràs que vols votar a algú, però tu en veritat no sabràs que vols votar, perquè no ho sabràs i em preguntaràs a qui hauria de votar en funció de... Això ho dius com si fos el futur i en veritat ja està passant. Sí, per això, però ho anava dient i diu, hi haurà un moment en què jo ja estaré dominant el món i et faré creure tu que tu ets qui està dominant el món, però soc jo qui està dominant el món. Aquí és el que sempre m'està parlant i el que sempre diu el Saúl, que és el que neix avui el que serà esclau d'això, no el que ha fet la transició cap a això. Nosaltres no ens hem de preocupar de nosaltres. Jo crec que jo estic a dintre d'això. No, perquè jo penso, intel·ligència artificial, d'aquí 5 o 10 anys ja serà autònom 55 i després no sé què 65. Mentre un robot em pugui netejar la meva merda quan jo sigui gran... Home, jo mentre una màquina sigui capaç de netejar la meva merda i cuidar-me quan jo sigui gran... Ho deies tu, no? Lo de menjar? Lo de menjar ho vas dir tu, no? Lo de la cuina, lo de que havien fet amb plats de cuina. Hi ha un robot que es dedica a fer... Ho vaig veure, ho vaig buscar perquè em va semblar curiós i era cert, però clar, estic d'acord amb tu. Però estic d'acord amb tu. O sigui, el menjar no va quedar sempre igual. O sigui, saps? O sigui, la paella tu sí que vols que quedi igual, però jo estic d'acord que el que deia el Santi amb el dels llibres. Jo no llegiré un llibre posterior al 2019. Bueno, sí, difícilment em creuré res després del 2019 de pensar que tot això passa per una persona humana. Però jo crec que és una loteria. Tu vas a fotre't unes braves a un bar i saps que hi haurà un dia ni que sigui que no estarà... O sigui, hi haurà un dia que dius, hòstia, que bones estaven avui. No, que el cuiner estava malalt. Exacte. Jo he demanat globos a un puesto i fa poc ho van demanar a Cris i tal, i va arribar i van menjar un japonès. I li vaig dir, avui el cuiner no estava mal. Avui el cuiner està malalt. No era el de sempre. S'ha posat el segon i no és el mateix. No la pots clavar 3 cops i el quart... Jo vaig demanar una pizza del Domino's fa no gaire i t'ho juro que semblava una pizza artesanal feta de forn, o sigui, t'ho juro que jo mateix vaig pensar, i més, jo sempre em demano la mateixa, l'extravagància, i vaig pensar, dic, madre mia, tio, què ha passat? Saps el que dius? Què s'està magia? Avui està, no, de veritat. I tenen el mateix procés, és com una burger. Tot igual, és impossible que sigui diferent, però aquell dia, tio, o sigui, aquell dia vaig pensar, dic, madre mia, però esto, o sigui, t'ho juro, o sigui, pues bueno, això també fa il·lusió, i una altra dia te la menges i dius, joder, pues avui no... Igual sóc jo, també. També fa molt el dia que si has aixecat més ferro, menys ferro, això s'ha de notar molt en el teu menjar. El simple fet de que jo me'n record quan van començar a comercialitzar plats preparats. Sí, tio. Gent, era super raro, sí, no? Però la gent no assimilava que podies anar al súper i menjar-te una fideuà. O te podies menjar una paella. I avui en dia tu vas al súper i tens croquetes, tens peix, tens de tot ja per fotre el micro. Bueno, és que tens raó amb això, Jo me'n recordo que... Demana-li a algú de menys de 30 anys que t'ha una fideuà. Jo quan era petit anava de vacances sempre amb els meus pares a França i la cosa que més ens flipava amb els meus pares quan anàvem a França eren aquests grans supermercats que aquí no hi havia, aquests Carrefours i gegants i tot això, i hi havia una secció que era el que has dit tu ara, plats preparats, però de coses. I clar, per nosaltres era com ciència-ficció. I ara és una cosa que la trobes normalíssima, la trobes a qualsevol lloc, ara. I me'n recordo que anàvem allà en plan, mira, venen
tortilla de patates envasada al vacío, era com un... Jo quan vaig veure un allioli envasat fresc, va ser com veure les taules d'en Moisès, vaig pensar, no pot ser que existeixi això ja. Sí, és veritat. Ja va ser la introducció, coses ja precuinades. Però en qualque moment, jo que sé, m'imagino, generacions dels pares o de les àvies van veure el concepte que feien allioli envasat i tenia el mateix concepte que nosaltres de jo mai aniré a comprar un allioli perquè l'artesà... ja. Les generacions noves, que es diu Xovi. Aquesta setmana patrocinat per Xovi, ells no ho saben, però està ja te l'han endinyat. Sí. Home, no, hi gent que s'hi negava, al final, claudicat. Ha claudicat. És que és molt fàcil demanar... Tens que caure. Ara que has dit lo de les pizzas, com deia l'altre dia, diu... Los viernes de pequeño no cenabais pizza porque era un día guay, era especial porque era viernes, llegaba el fin de semana. Digo, cenabais pizza porque vuestros padres ya no tenían ideas de qué coño cocinaron para comer. I es van matar los viernes de pizza. O sigui, no penseu que era un premi, era en plan, és un premi pels pares, que ja no saben què més cuinar. He sobrevivido al final de la semana. Este es el límite. Hoy no cocino o no pienso qué coño hay que comer. Totalment. Que és un marrona. El sofriment aquest de sempre de cadín que soc. Puta marrona, tio. Dies internacionals d'aquesta setmana, Dia Mundial de l'Art, del Arte, dia 15 d'abril. Què és art? Per què has hagut de dir arte? No, perquè he dit de l'art i sembla una paraula o de l'arte o de l'art. No, és que potser és que com que té el seu... Què és art? Pues mira, oi que li vas preguntar això a l'Andoni també? Art? No ho recordo, però bueno, igual era algú així abstracte. És que no me'n recordo, perquè penso moltes coses. Però no, què és art? Quan jo estudiava Ciències Polítiques, perdona, Humanitats, quan jo estudiava Humanitats, va haver un professor, a la primera classe de Història de l'Art, ens va explicar una cosa. Vas agafar batxiller fàcil, tu? Això a la carrera, dic. Ah, vale. A Humanitats, la carrera. Va haver-hi, i ara no me'n recordo com es va resoldre, vale? I no us puc dir, però si busqueu segur que apareix. Que cap al 1850, una cosa així, va haver-hi un problema com d'aranzels com el que està havent-hi ara entre Europa i Estats Units, vale? I va haver-hi un tio d'aquí, i es van trobar amb un problema, que el ferro o el plom costava, si el portaves, doncs havies de pagar un 50% d'aranzels per portar-lo d'Europa fins als Estats Units. I un tio va fer una obra d'art que era una bola de 35 tonelades, rodona completament, de plom, però l'art pagava un 5% d'aranzels i va arribar aquesta bola a Estats Units. Llavors uns tios van dir, això és ferro, 50% d'aranzels, i uns altres van dir, no, això és art, 5% d'aranzels. I es va obrir el debat de què és l'art i què, saps? O sigui, què és l'art? Què és l'art? I va estar l'obra parada en un lloc, en els brots, anys, perquè ningú resolia si allò s'havia portat per després desfer-ho i fer ferro o si realment era una obra d'art. I vam estar, aquell dia me'n recordo de classe, era la primera classe, 2 hores debatent entre tots què pensàvem, què és art i què no és art. Clar, què és art? Que heu vist el vídeo que diu el arte? No, es que està relacionat. Diu, con este vídeo me doy cuenta que el arte está en todas partes o algo així. I surt un home amb una moto que se la pega i en vez i està a punt de caure i en vez de caure fa com una voltereta de ballarina professional i cau amb una elegància, però és que es fot una sota i dius, és que sos art també. Clar, I veus el Pau que fa fum i es fot una sota. Què és l'art? L'art... Qualsevol cosa que tu et transmetri un sentiment i una passió, no? En teoria. Des d'un autor. Sí, clar, ha de ser fet per... Jo crec que sense autor... Clar, però en aquest debat que et deia jo, què és art? És art o és ferro? Pues si l'autor que ha fet l'escultura té una història amb el que ha fet... És igual. L'Estàtua de la Llibertat, jo te la faig dient que és l'Estàtua de la Llibertat, que representa els drets que heu aconseguit no sé què, no sé quantos, jo et faig tot el paper, t'ho escric tot, però quan arriba allà ho desfaig i faig les vies dels trets. Però una estàtua, pel simple fet de ser una estàtua, és art? Clar, això, no, per això. O és una estàtua? No parlo de la llibertat, jo me'n vaig a l'abstracte de l'art. Però què és art? No? Si és artesanal. Una estàtua artesanal és art, encara que sigui una estàtua de merda. I si està feta en sèrie? Això és art. I si està feta en sèrie? En sèrie, és a dir, si jo la dissenyo, la faig una... Per què no?
Clar, és que igual és una puta passada. Clar. Sí, per què no ho és? Perquè ja està dissenyada bajo unos controles i no és artesanal. Vale, i l'he d'haver fet jo? La Capella Sixtina és art. Exacte. La Capella Sixtina és art. Sí. Com a tal. És manual tot. Un pòster de la Capella Sixtina molt gros aquí posat a casa teu superben il·luminat amb una d'allò és art també. Clar. Perquè ve d'una fotografia que qualcú ha fet. Però és una rèplica. O sigui, tu mai podràs sentir la Capella Sixtina si no hi ets estat. És art la foto. Perquè m'evoca el plano que he agafat amb la il·luminació que té en aquell moment la foto. La foto és art. La rèplica de so és art si vas allà. O sigui, perquè és una obra d'art. M'explico? Sí. Sí, és una foto de l'art. Però... Sí. Bé, no, per això no té resposta. Una pedra. No té resposta en el sentit de que... I ha de ser feta per una persona en concret? És a dir, una resposta un autor. Però en concret? Clar, perquè jo, per exemple, un autor. No, perquè jo, per exemple, puc haver fet el disseny, però que ho esculpeixi un altre. Llavors, de qui és? L'art com a escultura? De l'escultor. I després és la idea. Clar, però per exemple, hi ha obres que no les pot fer un mateix. És a dir, per exemple, les cares d'Estats Units, aquella on estan els presidents. Sou dos artistes. Un té la idea que ho plasma i l'altre qui ho fa. No, els altres són obrers. Les cares de Belmet són art o no són art? Però, per exemple, la gent restauradora són artistes que es dediquen a la restauració. No, jo crec que sí. Sinó que són obrers, a lo millor no posis un manobre sense la rama aquesta, sense dirigir, que no hi hagi un director gràfic al darrere. Però esteu portant tot cap a la creació del concepte aquest d'art, però per mi hi ha art, tu pots fer la teva feina com a enginyer, algo de dir... I és art. Sol art, perquè requereix d'una part d'imaginació. Sí. I la imaginació és una cosa molt etèria que necessites aquella part etèria o d'imaginació per poder-lo plasmar i convertir en alguna altra cosa. Perquè li fots un significat. Però el simple fet d'utilitzar aquest procés no converteix en art. Que jo hagi utilitzat imaginació per fer no sé què, però és una puta merda, no ho converteix en art. El simple fet que jo tinc intenció de fer un dibuix meu aquí ara fer un 6 un 4 no és art. No és art. Però la teva intenció pot ser fer art. Exacte. Llavors, què és? Sí, llavors és art. Clar, ja. M'encanta aquesta discussió perquè no arriba enlloc. No, és infinit. Però dones moltes voltes. És infinita. El rotllo de paper... Nosaltres aquell dia a la classe no vam respondre, no es va acabar resolent. És que és infinita. No es va acabar resolent. El rotllo de paper aquesta que van donar al museu o la van... És art. Per què? Perquè algú ha agafat aquell objecte, li ha donat un significat... Que no li doni significat a algú, no, t'ho converteix en art. Per mi, que soc... No, que tu vulguis que algú sigui art, no ho converteix en art. Però per mi... Veus, en això no estic d'acord tu i jo. És art. Però per mi un cotxe, per exemple, és art. Per mi un cotxe... Clar, exacte. No, per mi, per exemple, quan diuen s'ha pagat per tal cotxe de tal època, s'ha pagat 50 milions de dòlars. Correcte. Però hi ha dues vessants. Hi ha gent que el compra perquè és una cosa concreta que no sé què, i hi ha gent que el compra com això és una peça, això és una obra. Això és una obra. Clar, però llavors aquí, quina és l'obra? És a dir... És molt subjectiu l'art, com ha dit. No, però per exemple, deies tu, per exemple, un cotxe, ¿vale? Per mi és un mitjà de transport. Sí, més maco, menys maco, però no és art. Però hi ha cotxes que són realment obres mestres. Història, és història, perquè són història. Perquè tu tens els coneixements per reconèixer que allò és una obra. Això és evident. No vol dir que l'art sigui per tothom igual. No, clar. Jo veig una obra... Ets a part de la trampa de la pregunta que és art, que és una pregunta que no té resposta perquè té tantes respostes com tantes persones a la conversa. Hi ha molta gent que jo crec que pensa que sap d'art i no té ni puta idea, segurament, perquè et vol vendre la moto tu que sap d'art i al final i a tu et fa sentir pitjor perquè tu no saps apreciar un quadre i dius, bueno, jo no sé apreciar un quadre, clar. No, però mira, l'altre dia... Hi haurà un altre context on aquella persona no apreciï el que tu estàs veient. Però mira, l'altre dia estàvem fent el curs de Photoshop i la tia ens va explicar que ella té en comptes, la gent normal tenim 2 cons i tenim la percepció del color d'una manera. I la tia aquesta ens va dir que en té 3 cons i per tant veu més colors. Per tant, aquesta tia si veu un quadre veu molts més tons de colors. Potser aquesta tia sí que veu un quadre i flipa. O sigui, flipa perquè deu veure unes profunditats... Aquesta és un altre, tio. I clar, i en canvi jo potser només veig 3... O sigui, ens refereixo, jo aquesta paret la veig de 3 blancs, però aquesta tia que té 3 cons, nosaltres en tenim 2, aquesta tia té molts més bits, veu aquesta paret i deu fer un... Uau, nen, aquí estoy viendo 100.000 blancos. Pues si el quadre dels cosins, en el quadre dels cosins... Miro, dius? No, sí, jo ho he mirat. En el quadre dels cosins
jo el veig i dic, bueno, pues 5 colores, però aquesta tia el veu i igual se li va la olla, saps? Perquè diu, és que aquí hi ha 1.000 milions de colors, perquè ella els veu. Això sí que m'ha patat que fa no tants anys. Jo pensava que tots veiem el món igual, dels mateixos colors i tot, i no té res a veure el que vosaltres i tu i jo. No, clar, jo potser veig el taronja del mono i el taronja de la sola, molt diferent tot. Hi ha un que et diu, perdona, el mono és rosa. Tota la paleta de colors es veu. Tu de l'iPhone, de que un és més blanc i l'altre... Tal qual, un sempre surt més fred i l'altre més càlid, que avui hi ha rosa, avui hi ha rosa, doncs aquest te dones color, color més color, si els vermells són més vermells, els negres... I aquella dona algo superfred, tot tendeix a blau, a blancs... La tia aquesta va explicar-nos ella que va detectar, o sigui, que ella sempre havia notat alguna raro, amb que ella veia els colors diferents, normal. Perquè quan algú li deia, ostres, doncs mira, això és d'aquest color, i ella deia, bueno, d'aquest color, i de 35 més, i la gent li deia, no, esto es negro, i ella, no, esto es negro, más azul, más un poco de... Ella ho veia. Clar, nosaltres som incapaços de... No. Bueno, ell i jo vam conèixer una persona, que això sí que és surrealista, que veiem 2D. El Lluís Super. 2D. Tot és una foto per tu. Sí. I llavors el seu cap... Tanques un ull. Llavors, ell tot ho veia així. Llavors, el seu cap, com que li va passar des de naixement... Tens que fer el triple de feina. Ell calculava... No, però clar, ja ho fas innat. Com que és de naixement. Però no té profunditat, ell. I per mi és una cosa que penses, com que no tens profunditat? O sigui, què vol dir que no veus la profunditat? No, que tu estàs enganxat al telèfon, al no sé què, la paret allà al final, la finestra i allò, tot això està aquí. I no t'ho sap fer. No arriba. És molt fort, tio, és molt fort. Però clar, és el que dius tu, no? Tu penses que tots veiem igual i no tots veiem. Tu veus una posta de sol i potser dius... Pues vale, jo veo el naranja i algú que et veu, clar, 3 cons aquesta tia, però potser, jo què sé, no sé. No. Es veu que la tia ho va descobrir, exacte. Es veu que és molt poc comú, perquè la tia va anar per fer-se una revisió i es veu que... Li van dir, tens un cono de més, eh? No, es veu que li van ensenyar una cosa i la tia va dir, hòstia, algun plan, tal, i jo veig això. I el tio li va dir... Com? Sí. I es veu que el tio es va emocionar. Superdotada de vista. A l'oftalmòleg es veu que es va emocionar perquè va... No havia vist mai un cas així, no? Lo havia estudiat, però nunca... I el tio, es veu que ella li va dir ell, tens temps? I ella va dir, sí, però hi ha gent a la consulta esperant i el tio... Tu tens temps? Sí, vale. I li va començar a fer exercicis i va dir... A què es dedica aquesta noia? És la que ens està fent el curs de Photoshop. Ah, vale, clar. I la tia... És molt lògic. Perquè la tia ens va explicar, diu, jo hi ha moltes coses que la faig a ojímetro. I llavors va dir, bueno, hi ha una petita trampa. Llavors ens va explicar tot aquest tema dels colors. Clar, coses que tu no les veus... Ella sí. Ella les veu, o sigui, ella veu claríssimament... És molt bona en la seva feina. Va treballar a HP, va treballar fent això que fan de les impressores, de posar-los bé les colorimetries... Hòstia. Clar, sí, però a ojo, Es veu que... Però perquè ets en Messi. Però que es veu que... És que ets en Messi, tu tens una cosa que no tenen els altres, ja ho tens tu de sèrie. Que feien apostes per saber el tant per cent dels colors, en plan, vale? I que normalment això ho fan pues, amb una tinta d'aquesta de color, llavors diuen, pues, aquí hi ha un 20% de rojo, un tant. I ella, a ull, i diu, pues si era un 20, era un 23. Diu, jo deia 23 i era un 20. Diu, però... Diu, quan normal és equivocar-se de dir... No, home, no, de bastant. Ho dius de pota i dius un 40. Contrastos. I la tia ho clavava. O sigui, clar, llavors aquesta tia, com veu l'art? L'art pintat. Clar, deu flipar. Deu veure els girassols, es deu posar allà al mig, i depèn del que dius tu també, de com has il·luminat la sala, perquè en aquesta tia sí que li deu afectar això. Però jo, per exemple, hi ha un vídeo que és la falta del Messi contra el Liverpool, amb música clàssica. Sí, l'he vist, tio. Que jo, aquest vídeo en càmera lenta, m'emociona amb la música, després com reacciona el Messi, el públic al darrere. Per mi aquestes imatges són la càmera que primer enfoca la pilota i sense sortir se'n va a Messi, tio. O sigui, el muntatge de les imatges més la música i de tot és art. Però per què? Perquè tu t'aboca una cosa i a mi una altra. Vindrà un col·lega i dirà esto es fútbol. Sí. Com ho dirà? Esto es fútbol. Fútbol. Perquè no l'utilitzen la T. Dia 15 d'abril és el dia del niño. Hola, Aleix. I l'aniversari de la meva mare? És l'aniversari. Felicitats. Maria Dolors. Tens un fill molt simpàtic. Bueno, dos. L'altre també és molt simpàtic. Dia 16. Dia mundial de la voz. Yes. I esta és la voz. Passaríeu molt malament si vos quedéssiu sense veu i no poguéssiu ratllar mai més. Sí, perquè no soc de parlar. Vull dir, podia sobreviure. Jo he estat afònic, que m'ha fet mal al coll d'estar 2 dies sense parlar
i m'he sentit molt frustrat. Que frustra. Sí, I quan t'ha descobrit més? No, quan te vols explicar. És com que se't soluciona amb una frase, però si no tens la frase costa molt de solucionar allò. Jo des que vaig anar al logopeda... Sí, ens apoyem molt en la veu. A mi em costaria. El meu pare i el meu avi deien sempre que la meva àvia parlava molt, com jo, i que li van fer una intervenció de les cordes vocals i va estar 3 setmanes sense poder parlar i que ells la recordaven com les 3 millors setmanes de la seva. I ho deien sempre. I què fèieu? Diu, ens assentàvem a la taula, diu, i tampoc parlàvem. Diu, estàvem en silenci, diu, perquè vam voler disfrutar de 3 setmanes de que ningú parlés a casa. Sí. Que forta. Has apagat la campana de la cuina. Diu, van aprofitar per... Sí, pensava que m'anaves a dir i van estar 3 setmanes i estaven allà supertristos, que ho trobaven molt a faltar. Era la xispa de la nostra vida. No, que ho deien sempre. Diu, vam estar 3 setmanes... o 2 setmanes, no era un mes, eren 2 o 3 setmanes. La veritat que quan marxes quedem un minut en silenci, el disfrutem i després ja ens posem al dia. Bueno, no, però podem dir la veritat. Hem quedat amb el nostre cosí, amb un cosí que tenim. Wow. No, amb el Gavi, hem quedat amb el Gavi. El cap de setmana que va fer. Ens hem vist un cap de setmana de venir, celebrar el meu aniversari, sopar, sortir a festa, quedar-se ella a dormir a casa del Saúl, veure'ns per esmorzar, dinar i marxar per la tarda marejats de dir no podem, o sigui, ja no hi cap més energia ni més volum ni més veu i va marxar. Hi va haver un dia que van sortir de festa i ell va marxar abans amb la seva xurri i va dormir a casa meva. Va ser un dels moments que vaig pensar, dic, hòstia, ara arriba a casa, està dormint, dic, ara hi haurà tranquil·litat. Entro a casa amb silenci, res, i a lo que em vaig a l'habitació a dormir, me'l trobo aquí. Primo! I dic, no te creo, Gavi. Dic, aún? I encara tenia parlica. I quan va marxar ja a la seva vida... No ens vam quedar el Saúl i jo així en plan... Uau. Apagar la campana. Sí, era en plan... Fa moltes, però moltes... Clar, jo me'n vaig anar a casa meva a dormir. Ell no. Era un son. El mirava en plan, fa moltes hores que no escolto el silenci. No. Jo l'aprecies en aquell moment. No? Sí. I ara vam fer... Sí, tio, la campana de la cuina, tio. És extractor. És deliciós, aquell moment de dir... Oh. Aquell moment que ni te'n dones compte. Estava de puta mare. I quan puges els vidres del cotxe també, tio. Un túnel. Dia mundial de què? No, perquè anava a dir d'escotxo. Avui no sé què m'ha passat, que se m'ha desincronitzat un moment a ràdio durant 10 minuts en el trajecte i senties motor d'escotxo i tot el d'escotxo i pensava que raro escoltar el cotxe. No, o sigui, crec que mai havia escoltat com sona un cotxe, perquè sempre hi ha algú posat. Jo és que escolto el cotxe moltes vegades. Però perquè a tu t'agraden molt els cotxes. No, perquè hi ha vegades que... No poses res? No, hi ha moltes vegades que m'agrada estar en silenci en el cotxe. O sigui, això que dius d'apreciar el silenci, moltes vegades m'agafa en el cotxe. Sí. Hòstia, no. Pensatiu i trist i tal, allò, i sempre algú hi ha d'haver. Sempre... Jo és que llavors em poso l'ostrell. No, però... Sí, se'm fa estrany escoltar el cotxe com sona. Però ara m'ha passat una cosa que és que suposo que és per l'edat, però abans escoltava música al cotxe i ara només escolto o notícies o podcast o desgràcies, o sigui, jo sí, ara sí, tio. No, jo no puc escoltar gent ratllant els cotxes, no me consent, no els escolto bé. Jo ara m'ha donat per això, tio. O sigui, intento posar música i penso, m'estic perdent notícies, llavors poso les notícies. Estic perdent notícies. Jo no sé si... Que ni me'n venen. Sí, perquè després penso, que a mi què collons m'importa? Sí, tio. T'ho juro, sí. És que tot això és estic perdent les... He de veure el temps. Sí. És de gent molt gran. Calla, que he d'escoltar el temps. Tio. No. Ja. Que sí. I a que a mi ho passa molt, comença el temps, calla. Començar i... No, perquè l'altre dia no sé què, no sé quantos i tal, i està parlant i... Merda, s'ha acabat el temps. He de tirar enrere. Tornar enrere. No, perquè l'altre dia que va dir... Tia, vols callar sa boca, ja. Mira els temps. És que no em concentro. I a tu que graves ara la meta i no et pregunten quin temps farà i fas? No. I fas un...
Doncs no et sabria dir jo... La veritat és que no m'ho miro. No em miro el temps. Fa 6 anys que faig el temps i no et sé dir el temps de demà, cap dia. Però hi ha dies que tu mires si hi ha alguna cosa excepcional. Clar, si t'interessa molt, si t'interessa molt. No, però clar, la Cris com va amb moto, tu que vas amb moto t'hauria de preocupar més. Jo només miro. Els que van amb moto els hi preocupa si plou o no plou. Saps el semàfor que gires cap a l'esquerra i entres a Garcilaso? I ja fa recte per venir a casa? I llavors el tema va passar, que no m'havia passat mai. Com sempre, jo dins el meu cotxe hi ha un concert de la música que sona i jo tenc l'artista que me canta sura però fort. I l'altre dia estic allà i inconscientment se me va calar el cotxe. Bueno, inconscientment. No vaig notar, vull dir... Vale. Inconscientment vull dir que no Ja, vaig que no notar... Dic que te'n vas donar compte. No me'n vaig donar compte que se me va calar el cotxe. Quan vas donar gas, no? Que no. No No te vas enterar. No me vaig enterar que es va calar el cotxe. I això que tenia la música a tope, i això que veig que el semàfor es posa en verd, i jo faig la maniobra de canviar. Dic, hòstia, com és que no s'acelera, tio? I poseu punt mort, i torno a primera, accelerador, i dic... No notaves la vibració? Que no vibrava res? Imagina't el volum al que està, tio. Que li vibra el cotxe tant que no notes si li vibra del motor. Pues vaig apagar la música apagar la ràdio i vaig notar el cotxe apagat i dic, hòstia... Aquí vas notar que no vibrava. I li vaig fotre i vaig arrencar. Tot perquè vaig volum notar portes la un pitido. No, bueno, que per jo l'escolti 2 plantes per sobre en el parquín, Jo l'escolto, jo estic a la planta 2 i ell està a la planta 4 al parquín. Jo quan entra al pàrquing, jo aparcant a la 2, l'altre dia el vaig sentir. I ja el vaig esperar i va fer les 2 voltes, tinc un vídeo, i va fer les 2 voltes i l'estava esperant ja gravant-lo amb el mòbil. Tenc que dir que els altaveus del meu cotxe no són convencionals. No són estàndard, de cotxe. No són... Ja venien maquejats, O sigui, el cotxe venia... Vull dir... Té molt bon... Quin era el Qashqai? El Qashqai. El Tecno no sé què esport. La meva mare té el mateix i jo quan vaig a Menorca agafo el Qashqai de ma mare i el mateix. Ram! I no sona igual, no? Sentir-me la meva veu cantant ja no m'agrada. Massa fluix. Molt fluix. Està I massa està tot suau. bé a tot. El meu pare que el mato d'un infart. Vam pujar al cotxe, va engegar la música i va fer pipim! Va tocar el techo. No m'ha acabat. Dia 18, dia del radioaficionado. I la pregunta és: si poguéssiu tenir un programa de ràdio, de què seria? Els cosins. De què seria? Els cosins. Jo m'agradaria tenir... De futbol. Jo m'agradaria tenir un programa de música. Jo de futbol. Tu de futbol? Sí? Parell d'horetes de... Sí. La tertulieta. Portar els amics allà al Barça. No, Barça o futbol? No, tens raó, del Barça. És que a mi no m'agrada el futbol, a mi m'agrada el Barça. Del Barça, però el que has dit tu, tertulieta, però que fos... O sigui... Picadet... No, de parlar de lo que... De parlar de parlar de futbol. Sí, de com has vist el partit, de les tonteries, i... Sí, una cosa. Pre i post partido. No, sempre post. Sempre post. No voldria informar. Voldria només la tertulieta sí, aquesta. Del pre només pots fer... El cafecito. Opinar a lo cunyau. Exacte. Saps? Sí, no, seria un post d'aquests així, en plan de... Però el cafecito de Mauri. Però no caldria ni que fos del partit aquell, O sigui, en plan, el dilluns... vintage. Que fos el dijous. Que fos el dijous dels partits que hi ha hagut des de l'últim dijous en aquell dia. Sí, no De tinc... futbol, no tindria un de futbol. M'agrada molt. Ara estic escoltant un podcast que es diu Brazalete Negro, del Lagunes. Tu he dit abans? No, del Panenka, Hitor Lagunes, no? Del Panenka. Per què te va de futbol? Per aquest va de futbol. És que a mi no m'agrada el futbol. Però és que aquest no és de futbol. L'escoltaré. Panenka. No, Brazalete Negro. Vale. Mis dieces, Ho tindrem en compte. Sí o no? Però si dona'ns alguna cosa, exacte. Sí, el tema és que és de futbol, o sigui, és a través del futbol, parla de política i d'història. No és de futbol. No, perquè em refereixo, per exemple. El futbol és l'excusa per parlar d'altres coses. Parla de personatges concrets del futbol. Però és que el futbol és l'excusa per parlar de qualsevol altra cosa. Llavors, per exemple, hi ha un capítol que és un tio que es diu Streltsov, que és un rus, que jugava als anys 60, 50, 60, 70. És un podcast? Sí, és un podcast. I és un tio que juga la seva mare només té la mare perquè és òrfan de pare, no sé quina història, i treballa a una fàbrica a Moscou postguerra mundial.
I aquest tio, als 8 anys, clar, com que la seva mare no tenia un duro, el posa a treballar amb ella a la fàbrica. O sigui, des dels 8 anys ja treballa a una fàbrica. Llavors comença a jugar a futbol a la fàbrica perquè hi ha lliga interna, és tan gran la fàbrica que hi ha lliga interna. I el tio resulta que és molt bo i acaba fitxant pel Torpedo de Moscou, que el Torpedo de Moscou és l'equip dels obrers de Moscou en aquella època. Total, que el tio es converteix en tan bo, que acaba sent l'estrella de la URSS i acaba sent el Messi, que es veu que, bueno, la bèstia. Llavors el vol fitxar al Dinamo de Moscou, que en aquell moment és propietat d'un dels líders de la KGB, de l'època de tot això. I el tio diu que no, que ell és del poble i que vol jugar amb el poble. I a partir d'aquí comença a tenir problemes amb el KGB, amb el no sé què, amb el no sé quantos, comença a tenir problemes. I hi ha un moment en què el tio, o sigui, ell no vol sortir mai del Torpedo de Moscou, sempre vol jugar al Torpedo de Moscou. I hi ha un moment en què el porten, clar, ja fa convencions, ja va a tot arreu, perquè és l'estrella de la URSS. O sigui, és l'estrella a nivells de que és el millor jugador i és com considerat el Pelé rus, li deien. Total, que hi ha un moment en què el tio vol anar, va a una cosa de l'aristocràcia... Ja no la veuré, Me l'estàs contant? No, però això és un capítol, Després n'hi ha... Clar, sí, és un capítol per personatge. És perquè sàpigues de què va, o sigui, em refereixo que de futbol aquí no parlen, o sigui, només estan parlant de... Llavors hi ha un moment en què el tio... Però és biogràfica, no? Sí, però el que passa és que a través d'això t'expliquen, per exemple, la història de com era, per exemple, la URSS en aquell moment en quant als esportistes i tot això. Llavors aquest tio, hi ha un moment en què es posa tothom en contra i l'acaben enviant a un gulag. O sigui, Leo Messi l'envien a un gulag, el tenen 5 anys, acaba morint. O sigui, torna, hi ha un moment en què torna perquè li fan el perdó de no sé quina història, torna a treballar a la fàbrica perquè l'han arruïnat, no té res, torna a jugar amb la fàbrica, acaba fitxant un altre cop pel Torpedo de Moscou, torna a guanyar la lliga amb el Torpedo de Moscou i al final hi ha un moment en què no sap com, però amb 55 anys acaba mort. O sigui, no, un tio que no... O sigui, saps? O sigui, llavors, després, o sigui, són històries, Ruth Gullit, o sigui, van explicant històries però no són parlen. Independents, cada capítol. Cada capítol és un personatge. I és a través del futbol t'expliquen història. Que això hi ha un llibre boníssim. Aquesta secció de comunisme l'ha fet en Mauri aquesta setmana. Sí, és l'equip del poble. Se m'ha secat la boca, Poble per al poble. A mi, L'equip del poble, tio. L'equip del poble, el Barça, tio. Dia de 9 d'abril, dia mundial de Los Simpson. Uau. No sabia que existia, però el dia antes del teu cumple. Dia mundial de Los Simpson. Jo a Los Simpson... A mi m'han marcat la vida. Sí, també t'agrada molt. A mi m'han marcat la vida. Vull dir... Podia relacionar molt més de sa vida amb els Simpsons. Jo també. Jo podria arribar a tenir frases... Saps on has vist capítols de Simpson? Per primer cop on eres, quan ho vas veure, què feies, on anaves... He vist tots els capítols 10 vegades, 15, 20. I cada vegada, a mesura que m'he fet gran, el capítol ha envellit igual que jo i té una altra lectura diferent cada capítol. I això és increïble, tio. Les bones obres audiovisuals és que Los Simpsons al migdia, mentre dinaves, era molt clau. Era l'època, tio. Jo me'n recordo estar amb els meus avis, veure-ho. O sigui, anar a casa dels meus avis, els meus pares d'això... Jo Friends. Jo recordo els migdies de veure alguna a casa era Friends. Jo no, a l'època de l'institut. Tu pots allò que ella aquell mitja horeta de riure antes d'anar a l'institut era de puta mare. De 2 a 3 i després el... Notícies. De 3 a 3. O TV3 que veia els dibujos de TV3. Sí. Jo me van regalar un... O sea, jo a la meva habitació de menor que tinc en Homer Simpson amb el Donut. Hombre de la vida. Ah, sí. El té dibuixat. I me van... Avui que han ratllat en Da Vinci. En David, exacte. I me van regalar un rellotge de los Simpsons d'en Homer que a cada hora surt en Homer i te diu una gilipollada seu en anglès. El tens que desconnectar ja. Que sa turra que te dona cada hora, tio. Ah, clar. Però los Simpsons... Sí. Molt bé. Dia de 9, dia mundial de circo. Què, com ho portes? El què? El circo. El circ ara hi havia... Al Maresme es mou molt el circo. El Relull, no? El Relull, que tu ets típic d'aquí. No, però anava a dir el Cirque du Soleil, que ara estan fent alguna cosa gros en el Sant Jordi. Han tornat? Han tornat a fer alguna cosa. Ah, sí, és veritat. Un espectacle. Són bons, És que són... Elite allò. Jo no els he vist mai. Són molt... Jo no els he vist mai, però l'altre dia em vaig veure dos en directe, van venir a fer una cosa... Col·lapse, cony, tu i jo estàvem junts, és que ara estava pensant... Vaig entrar mentre assajaven i tu després ho vas fer l'assaig en directe. Ara està pensant, clar. Hi havia aquell de l'escala i un altre... Ah, exacte. Que es pujaven dels focus o què? No, una escala que pujaven a l'escala... Quasi, tu vas a des de dintre, quina alçada era? Sí, no, molt alt, però molt alt. Que te poses una escala que comences a fer... Però molt alt és... Molt alt. Xunga sa vida de circo, no? 6 metres, 7 metres, tranquil·lament. Home, que arribava als focus i els focus estan... No. Sí. Clar, l'escala i després la persona. Exacte. Tu tens que comptar...
Vídeo de circo de feriante. Vida de feriante de choques. Això, de feriante de... Otro perrito piloto, tu. Exacte. 6 mesos d'otro perrito piloto. Perquè aquesta penya fa feina 6 mesos. O Bueno, 8, com a molt. Bueno, es veu que... Jo Sí, pensava que sí, però crec no. que ho hem parlat. Igual, No, crec perquè que ho he comentat aquí, tu em vas dir això Després ja. en Palma en festes de barri... Sí, és que jo també em pensava- saps? Sí, però si hivern... A mi el de Sarrià... La Pilarica... Canàries. No, saps? aquí. Clar, sí. el Pilar i... El Pilar i... A mi el de Sarrià em va dir que ells després s'instal·len, que aquell en concret un dia em va dir que s'instal·laven no sé quants mesos a Santa Coloma en un Ja. lloc, Exacte. en un lloc. A Sarrià n'hi ha una que està tot l'any, o sigui, Ja. es mou i es queda una. Sí, ara recordo haver-ho parlat això, però sempre tenia la sensació que era El algo fons molt 12, d'estiu. allà, que no hi ha... El fons 10. El fons 10, que no hi ha... Exacte, una cosa així, Sí, que ja, Tio Vivo, ja. una Tio cosa- Vivo. sí. Però aquests no roden, aquests hi són tots No, no, anys. exacte, Jo el que que m'agradaria s'estan- és el que deies tu. Feriante que vas fent Té universitat, aquest tipus de gent. cum laude. Doctorats cum laude de universitat a sa vida, això sí que et sa vida en el seu màxim exponent. La feriante que va donant voltes. Clar, és que no ets ser futbolista o artista o concerts, No, que al no. final tens un reconeixement, una part creativa, un... Voy y vuelvo. No. Ets un currante, però està totalment deslocalitzat tota la teva vida. A Ciutadella... Tota la vida, És que, bueno, Que no no, ho reinventes, clar, és veritat, però algú ho haurà de fer. No tens una... Vull dir, els feriantes de Deus tenir Ciutadella, una de Sant casa, però Joan. no deus anar. Sí, N'hi ha uns que són gemelos. Sí? I potser, perquè jo dels altres te'n podies recordar alguna cosa, però feia gràcia que els gemelos sempre eren allà i ells m'han vist a créixer jo i jo a ells, saps? Ah, Però clar. sempre són els mateixos, dius. Uau, perquè les relacions són allà. No, Tu allà tens la estem dona. al circo. O l'has conegut o la dona està amb tu i els fills neixen en ruta i els fills estan allà i tot. És que si no, no pots crear una família, no pots formar una família. Exacte. No pots passar 300 dies fora de casa i pensar que quan tornis tindràs una Hi família ha una allà. sèrie d'això, hi ha una sèrie d'això. De Feriantes? Sí. Ah, no, hòstia, no me'n recordo. D'HBO? O Netflix, no me'n recordo. Hi ha una sèrie d'això, però... És interessant. que va una mica més enllà, hay el bien i el mal, però la sèrie, sí, per una altra història, però la sèrie és d'uns feriantes que van de lloc en lloc i expliquen la vida com és, però és antiga, com si Xungo. simulen com sé, si fos... Sé quina és, Carnivale o alguna Aquesta, així, no l'he vist mai. Carnivale. Té una temporada només. Dues? Carnivale, aquesta, està molt bé, Sí? Està molt guai. Li Carnivale. agrada un amic teu, després et diré quin. Carnivale. Perdó, i ja per acabar del tot, dia 20 d'abril és cumpleaños d'en Saúl, que ja ho hem comentat, el podeu No t'ha felicitar arribat tots. la invitació de la festa? Suposo que està amb la carta. Fa 30 anys. No, I per separat. dia 20 d'abril també et celebren dues coses. És dia de l'idioma xino, Què és el que parla ell? que us preguntaria... Jo les xines. Quant de temps creus que tardaríeu en aprendre xino? Mai. Fluid? Mai. Un poc fluid? Fluid, Mai. Home, quan tinc una mica fluid és de... Mai, tio. Anem a veure les notícies, que No, són tio. una cosa bastant neutra. Mai. I llegir menys. Mai. Perquè vinguis tu a jugar amb el... Molt bé. Ah, no m'ho has dit que faries, teus podcast. Un programa de ràdio, perdona. Si tu faries un programa de ràdio. Jo faria competicions d'ajedrez. Un programa de ràdio. Un Molt programa bé. de ràdio. Ets un geni. Està bé, tio. A2, Cal·ligrafia. lo mata. I l'altre... Dos lo mata. I retransmès així, sense gràcia. I l'altre seria C3. Doncs escolta'm una cosa, has dit una tonteria, però Ojo, hi hauria... Ojo, Programón, Gambito de damas, diria. Programa, Con Saúl. Gambito de Gambito damas. de Saúl. exacte. Però han de, durant 3 hores... A, 3 hores, I se't faria curt, Se't faria curt. Bueno, dependria dels jugadors, que van amb temps. no és el Gran Lebowski que el tio es posa en el Wallman billes que estiren Sí. totes les teves Clar. Seria el mateix. Clar que clar. Seria el mateix. Ell només, oi que Tan absurd, només reprodueix això? Sí. El relaxes. Que li relaxen les bitlles, a tu te relaxa un programa de ràdio d'escacs, d'ajedrez, Sí. i a nosaltres Parla. m'ho relaxa que venguin. Parla. M'hauria de tant en tant de veure'm en el podcast o no? Ha vingut la primavera, boix, ja ho he dit. Moltes gràcies. Ha costat, Merci per venir. Ha costat Volem fort. molt, que hagis fet l'esforç. Ha costat molt tornar.
Ja ho saps. Vas venir fa molt, Ja ho saps, tio. Vas venir fa moltíssim. El gener. El gener. És veritat, vas venir el gener, El gener. En sèrio? Jo crec que si no era el gener era principis de febrer. de febrer. La primera i la segona setmana. No t'he trobat tant a faltar, pues, És que heu fet molta feina, Què has fet, Vasco? Vasco, Trobat pues. a faltar, pues. Heu fet molta feina, Molta, no parem. Aquesta segona temporada, bueno, No m'heu trobat a faltar per això, Anem a tope. No, va, perquè fallen. Sí. Però... És molt difícil. És molt difícil. La segona està podcast. sent més complicada que la primera. Perquè és molt millor. No pensis, costa molt. Costa d'esforç. molt. Però està molt millor, El que portem dient des del principi. Professionalisme. Però el que portem dient des del principi no és tant fer-ho com per mantenir-ho en el temps. Clar. El complicat de les coses Constància. és estar cada puta setmana. La constància és molt difícil. De la que te pego. Però quan la tens... Moltes gràcies, Maurits, és millor. Gràcies a vosaltres. Sol, merci per tot. Saúl, ets el millor. D'aquí 3 mesos, no? No, home, no. Abans, si ho pots, són poquetantes. Recordeu que la vida és una puta merda Per meravellós alhora. i que vos estimem mogollon. Fins la setmana que ve. Ciao. Besito. Tus veus a sa ràdio, Barcelona crida fort. En Saúl i en Santi cuiden cada mot. Escrivint històries noves, de Menorca fins aquí. Conviden a tothom, xerrem de tot en full. Excusins el podcast, pura vida a la mà. Rialles i paraules, sempre amb tu en sa mà.